Abans de res, moltes gràcies per confiar en l'Ajuntament de Santa Perpètua per continuar amb la vostra formació, sobretot en aquest àmbit tan específic i tan invisibilitzat. Avui mantindrem un debat amb quatre persones que representen a institucions i entitats. I començarem per presentar-les. Pilar Solanes és directora d'Envelliment i Cures de l'Ajuntament de Barcelona. Hola, bona tarda. Bona tarda, Pilar. L'Ajuntament de Barcelona ha estat pioner en abordar la salut mental des de les institucions públiques municipals. Des de la Taula de Salut Mental de Barcelona s'ha acordat el Pla de Xoc en Salut Mental 2020 per donar resposta al malestar emocional de la població davant la crisi de la Covid-19. Dins aquest pla han impulsat l'estratègia de prevenció del suïcidi a la ciutat. Una altra de les nostres convidades avui és la Júlia Rosana Sánchez Valverde, referent en salut i vicepresidenta del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. El Consell Nacional de la Joventut de Catalunya és la plataforma que aplega gairebé 100 entitats juvenils de Catalunya i consells locals de joventut. Des d'aquest Consell s'ha treballat per trencar l'estigma i els tabús al voltant del suïcidi. Han publicat la guia Encarem el suïcidi juvenil, juntament amb l'entitat després del suïcidi Associació de Supervivents, DESAS, i amb el doctor Francisco Villar han aconseguit també que el Parlament de Catalunya aprovi una moció sobre salut mental i suïcidi juvenil i estan col·laborant activament amb els departaments d'Educació i de Salut. La Glòria Iniesta és formadora i especialista en prevenció del suïcidi juvenil, coordinadora i vocal de l'Associació per a la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Supervivent, APSES. Hola, bona tarda. Bona tarda. APSES és una associació sense ànim de lucre i, tal com diuen en el seu web, treballen per la sensibilització, la prevenció i l'atenció al dol. I el darrer convidat d'avui, però no per això menys important, és que ha tocat així a l'hora de la presentació, és el Joaquim Puntí Vidal. Hola, molt bona tarda, Joaquim. Bona tarda. Ell és psicòleg clínic infantojuvenil, coordinador de l'Hospital de Dia d'Adolescents i responsable d'aplicació del programa Codi Risc Suïcidi d'Adolescents a l'Hospital Partaulí de Sabadell, molt a prop d'aquí, de Santa Perpètua, membre del grup de treball d'estudi i tractament també de les autolesions Greta, que es diu així aquest grup de treball d'estudi. Per tant, una vegada sabem tots qui són els nostres ponents d'avui, els nostres debatents, començarem aquest debat que hem plantejat en tres blocs. Si voleu fer, els que ens esteu seguint, alguna intervenció o pregunta, les anirem resolent al final de cada bloc. Per tant, podeu fer la consulta a través del chat i a cada bloc, doncs, una vegada finalitzem, es resoldran aquestes preguntes que pugueu plantejar. La primera pregunta que us llancem als quatre ponents és la següent. Les persones, o com a mínim en aquesta societat en la que vivim, sempre busquem un culpable per qualsevol acció, sigui positiva o negativa. Però quan un jove o un adolescent realitza una conducta suïcida, quin és el responsable? Qui és? Qui vol començar? Doncs vinga, va, jo mateixa. Sí? Va, Glòria, sí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos i també doncs, a tu, Estrella, doncs, per fer també aquesta presentació també ben feta. També doncs, gràcies també a la Júlia, que no ens coneixíem personalment, però hem treballat també amb el Gerard i amb la Isaura, també amb l'elaboració de la guia d'Encarem el suïcidi juvenil. A la Pilar tampoc ens coneixíem personalment. I el Joaquim, t'haig de dir, Joaquim, que jo sóc mestra, no? A part de formar part d'APSES, que treballo al Castellà del Vallès, i que, per tant, no ens coneixíem, però tenim molts fils que ens van unint. Molt bé. Dit això, comentaves, Estrella, de que quan hi ha una situació, no?, on una jove doncs realitza un intent o té una autolesió, la persona, de manera natural, la família, busca culpables, no? I justament, si una cosa no té aquest tipus de situacions, és un culpable. És aquesta motxilla que es va omplint, no? Es va omplint de malestar, és aquest jove que es va omplint de malestar i que aquesta motxilla es trenca, no? Es trenca perquè ja no pot més. I en aquest, no?, en aquest moment, tots en podem ser responsables. És a dir, responsables a nivell de prevenció, perquè tots aquests malestars doncs, que han anat, no?, ocupant la vida de la persona, doncs, en aquests malestars sí que nosaltres podem tenir una part de responsabilitat també, i som també agents d'ajut, no?, agents preventius.
però és cert que també a nivell de familiar, quan ens succeeix una situació d'aquest tipus, la primera resposta natural és buscar un culpable. I el que sabem és que aquest tipus de conducta sempre són multifactorials. És a dir, hi ha molts factors i moltes causes, no? Que és el que coneixem com a factors de risc. Molt bé. Sí, sí. Jo, si em permeteu per afegir, bueno, crec, Glòria, que estem tots els quatre que estem aquí doncs, debatent, crec que estem molt d'acord amb el que ens deies, no? I, de fet, és veritat que segurament aquí tenim doncs, diferents moments de responsabilitat, no? Un és que, evidentment, intentar buscar doncs, culpables no té sentit en conducta suïcida, perquè la conducta suïcida, com bé explicava, respon doncs, a diferents factors, que també podem parlar, no? De factors doncs, de risc. Molts cops pensem que la conducta suïcida sempre es dona en context de malaltia mental, no? I aquí possiblement hem de començar a trencar una mica aquesta imatge, especialment quan parlem d'adolescents. És a dir, és veritat que hi ha malalties mentals com la depressió, que sí que sabem que també en adolescents és la principal malaltia mental relacionada amb suïcidi, però el que també sabem és que molts adolescents que ens fan conducta suïcida, tentatives autolítiques i fins i tot suïcidis consumats, malauradament no es donen en un context d'un trastorn mental, i aquí en podem parlar, sinó d'altres dificultats que ens poden semblar banals, trivials, però que no saben gestionar. Però aprofitant la pregunta que ens feia doncs, l'Estrella, clar, és veritat que jo penso com a salut, no? Jo penso quina responsabilitat tinc, jo, per exemple, doncs, com a persona doncs, de salut, no? És a dir, evidentment, el Departament de Salut doncs, va fer també una aposta per intentar treballar amb la conducta suïcida, no? A partir del que és el codi de suïcidi, no? Jo penso, bueno, jo quina responsabilitat tinc? Clar, jo penso que tenim una responsabilitat molt gran quan ja ha aparegut la conducta suïcida. En tenim una que és molt important, que és la prevenció, i aquí és on segurament que penso que el debat ens donarà joc a parlar, no? Perquè la prevenció a vegades la pensem mirant-nos molt al malic, no? I pensem quina prevenció puc fer des de salut mental. Però la prevenció segurament l'haurem de fer molt transversal i haurem de fer prevenció que sigui útil pel noi que té risc de suïcidi, però també pel noi que no té risc de suïcidi, que els dos en puguin beneficiar. I també penso, bueno, més enllà de la prevenció, quan jo els tinc a salut mental, què puc fer? Doncs aquí hem de començar a pensar què podem fer amb aquests joves que potser 13, 14 anys han fet un primer intent autolític. I segons el que fem, doncs potser aquest noi, doncs d'alguna manera, això ha estat un mal moment en la seva vida que resoldrem. I fins i tot desapareixerà del sistema de salut mental, perquè això també ho hem de trencar el tabú. Que una persona faci un intent de suïcidi als 13 anys no vol dir que sigui un suïcidi potencial, no? Però sí que és veritat que hem de pensar molt bé, doncs, què farem? Quines intervencions farem, no? Què podem fer? Llavors, hi ha una cosa que podem fer molt útil i que també és responsabilitat, que és tenir vinculats aquests pacients. La vinculació, mireu, la vinculació és una manera de dir, bueno, hi ha alguna, o sigui, un cop identifiquem un risc de conducta suïcida, hem de tenir aquesta persona detectada, identificada. Hem de tenir un seguiment freqüent. Hem de fer alguna cosa diferent perquè sabem que això és preventiu, no? Podem parlar després, ho dic per no ara ocupar temes, però quines estratègies s'han demostrat eficaces en la prevenció del suïcidi? I tenim coses que són fàcils. En tenim algunes que són complicades, però tenim coses que són molt fàcils. Quan pensem en quin mètode fan servir els adolescents, a vegades algun pare em diu, jo què puc fer per intentar evitar que el meu fill torni a reintentar? I jo a vegades els dic, mira, hi ha una cosa que és molt simple i que està al seu abast, que és la majoria d'adolescents ens fan intents de suïcidi amb sobreingestes medicamentoses, no? És a dir, podríem dir que aquest és el mètode més habitual. Per tant, tenir els fàrmacs fora de l'abast d'aquests doncs, nois que sabem que quan perden el control, quan se'ns dirreculen, tendeixen a utilitzar doncs, aquests fàrmacs, és una forma molt senzilla d'evitar un mètode que sabem que és el més utilitzat pels adolescents, no? Llavors hi ha altres més complexes, no? Hem de donar també estratègies als pares de com relacionar-se amb els fills. Bueno, ja en parlarem, no vull ocupar més espai. Però és una pregunta, és de dir-te que possiblement dels tres blocs, crec que aquest és el més complicat, el que ens has fet de responsabilitat. No? Jo volia fer la pregunta més en plan filosòfic gairebé, en plan genèric, no tant amb una persona, amb un jove que sí que té aquest tipus de conducta, sinó en general, qui som, no? O qui és, qui té aquesta responsabilitat, sobre qui recau. Sí, jo sí, si em permeteu, i primer que tot també reiterar, com han fet els meus companys, l'agraïment perquè ens hagueu convidat i sobretot l'agraïment per generar un debat d'aquest estil. I també no conec personalment els altres membres de la taula, però sí molt clarament a les seves organitzacions perquè la majoria d'elles treballem conjuntament. Tornant a la pregunta, que jo no tinc res a afegir al que tant la Glòria com el Joaquim han explicat i molt bé, però també des de la meva posició, no? com institució i com a ajuntament, clar, primer la responsabilitat, jo crec que hi ha una responsabilitat una mica col·lectiva de com tractem els adolescents i joves i què fem
perquè aquests joves i adolescents tinguin un estil de vida millor i un benestar emocional millor. I el Joaquim i la Glòria han fet esment de situacions concretes, han parlat dels factors de risc, etc. Però a mi m'agradaria situar que, evidentment, que el sistema sanitari té una gran responsabilitat i ha de fer coses com les que ja fa i algunes altres, moltes més, i algunes de diferents, però que més enllà del sistema sanitari, tots aquells sistemes, aquells professionals, aquelles organitzacions, per això em sembla tan fantàstic que hi hagi el Consell de la Joventut aquí i totes les iniciatives que porten, també hem de fer coses, perquè el suïcidi o els intents és una situació a la que s'arriba en un moment donat. Però tot aquest camí previ va molt més enllà, va en l'àmbit de vida dels adolescents i dels joves. I, per tant, hi ha molts actors o actrius que tenen molta incidència amb aquests joves, els pares, l'escola, els mestres, els esplais, ara, o inclús o sigui, la manera de viure i com viure. I l'altra qüestió és que jo crec que en aquest sentit hem de ser capaços totes plegades o tots plegats, de posar connectors molt més clars amb tots aquests adolescents i joves. No? I també ara s'està parlant molt del suïcidi, amb el Covid, etc. I és des del meu punt de vista crec que és una mostra més de que els adolescents i els joves han sigut els grans oblidats d'aquesta pandèmia. S'ha parlat molt de la gent gran, dels infants que estaven tancats a casa i tal, i els joves, els adolescents, que estan en un moment vital espectacular, no? Un moment emocional que jo no soc especialista en això i vosaltres en sabeu més, però és evident que és així, doncs han quedat com, diguéssim, invisibilitzats i els hem tingut i han estat també tancats sense poder-se relacionar com tothom, però en un moment de la vida on la relació i el contacte amb els amics és fonamental. Per tant, jo crec que més que parlar de culpabilitats, a mi m'agradaria parlar de responsabilitat i crec que és una responsabilitat social i és una responsabilitat col·lectiva que ens hi hem posat però que ens hi hem de posar fonamentalment. Ja per tancar aquesta roda, m'afegeixo a l'agraïment per haver-nos convidat. Com a Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, sempre agraïm que ens convidin justament per poder parlar com a persones joves de temes que ens pertoquen, per acabar a vegades amb una idea i una visió adultcentrista que hi ha de molts temes quan al final som qui ho està visquent. Llavors, moltes gràcies i també encantada de compartir taula amb referents de qui he sentit parlar, per la companya que portava aquest projecte anteriorment i sumar-me potser en aquesta sensació de que hem quedat impactades amb aquesta pregunta, no, en un primer moment, justament perquè compartim que la resposta és que no hi ha un culpable en si. De fet, com a Consell Nacional de la Joventut, entenem el suïcidi juvenil com un fenomen social que es manifesta individualment, però que té les seves causes i expressió en arrels culturals i socials, com comentaven, no? I, per tant, també considerem que la resposta i les responsabilitats han de ser donades per nosaltres com a agents socials. També m'ha agradat aquesta puntualització de parlar de prevenció, que és molt important, no parlar només de suïcidi juvenil un cop s'ha donat el cas o, per sort, s'ha pogut prevenir de certa manera, sinó una prevenció anterior, no arribar al punt en què ja es manifesta. I remarcar que, com a Consell també ho hem treballat, l'acompanyament posterior al dol de l'entorn de les persones que han portat a terme el suïcidi. I, finalment, afegir que m'ha agradat aquesta puntualització, no?, de que el jovent hem sigut l'oblidat d'aquesta pandèmia, però no només hem sigut els oblidats, sinó també se'ns ha criminalitzat molt. Sí. Hem sigut els oblidats, ho hem patit molt i, a més, hem viscut com moltes vegades se'ns culpava, no?, d'aquests rebrots, dels contagis, quan al final hi havia part del jovent també molt responsable que hem sigut els promotors de moltes iniciatives solidàries, les xarxes de suport dels barris. I al final els titulars eren sempre de criminalitzar i una mica com culpar-nos de l'empitjorament de la situació. Però també agrair que se'n parli, que ens vegi aquesta situació i que es vegi que nosaltres volem col·laborar amb tots els agents per millorar la situació actual i en general per fer polítiques, per parlar del que ens afecta com a societat i formar-hi part amb una veu activament.
Doncs m'ha quedat clar que culpables som tots, eh? Culpabilitat col·lectiva i social, però també m'ha quedat clar, perquè tots quatre ho heu dit, i és que cal prevenció. Per tant, el suïcidi es pot prevenir, no? Sí, i tant. Sí. Com ho fem? Bueno, el com és segurament la part més complicada, però ja tenim experiències en altres països i altres indrets on s'ha intentat fer una prevenció universal del suïcidi, no? I quan diem una prevenció universal vol dir adreçada a tothom, no? Llavors, com la fem? Home, hem de pensar, doncs, el que dèiem, poder arribar doncs, a tota la població. Llavors, pensant, per exemple, en població doncs, jove i en població adolescent, no? Doncs segurament hem de pensar on trobem els joves, no? On els trobem els joves i els adolescents, no? I també quins mitjans utilitzen els joves i els adolescents, no? Perquè possiblement a vegades intentem fer una prevenció, clar, els que tenim ja una certa edat, doncs som d'una època analògica, no? I nosaltres a vegades pensem molt en la prevenció des del món analògic. Vaja, jo m'incloc en aquest grup, no? I aquesta prevenció possiblement és poc eficaç. El que vull dir és que doncs la prevenció més digital, a vegades doncs, també es criminalitza molt les xarxes socials, que evidentment també en podem parlar, perquè també les xarxes socials és un tema que ens donaria segurament per obrir molts debats, no? Perquè el contingut que trobem és molt variat, però si a la xarxa social trobéssim referents importants pels joves, pels adolescents, no? Amb missatges determinats, aquí tenim un gran poder de prevenció. És a dir, la xarxa social no l'hem sabut utilitzar. Molts cops el que parlem és de la xarxa social on es fa apologia d'aquestes conductes, que és veritat que potser en trobem també d'això. Però no pensem en que la xarxa social podien tenir, no sé, el món dels influencers, dels youtubers, és a dir, per un adolescent és molt més útil un influencer doncs que té una forma de comunicar determinat que no un psicòleg que fas una psicoteràpia i em poso en la meva disciplina, no? Molt reglada, no? Aquí tenim una part important. I l'altra és, jo sempre dic que el món educatiu, a vegades, jo com el món educatiu m'hi porto bé, em diuen sempre ens poses a nosaltres, no? Com si haguéssim de fer nosaltres sempre la feina, no? I aquí potser la Glòria també podrà dir el què, eh? Però jo tinc la impressió que molts cops doncs, adolescents que en situacions se senten sobrepassats i acaben optant pel suïcidi, ho fan perquè realment no tenen la percepció de que sàpiguen afrontar i resoldre aquella situació. La gestió de l'estrès és una cosa que hem de plantejar, que potser en l'adolescència actual potser aparentment sembla que és una adolescència més fàcil i més còmoda, però la impressió que tenim és que potser els estressors que han d'afrontar els adolescents són molt més complexes. Estem parlant, per exemple, d'estressors interpersonals, no? Les relacions socials és un estressor molt important en l'adolescència. Els estressors acadèmics, el fet que avui en dia potser ser un adolescent acceptat també implica a vegades, doncs, bueno, haver de complir una sèrie de quotes que no és fàcil tenir. Llavors, potser si féssim problemes preventius, jo penso en ensenyar a solucionar problemes d'habilitats socials, de gestionar les dificultats, no? Que la vida són normals. Què fem quan ens deixa una parella, no? Perquè quan ens deixa una parella, jo us poso aquest exemple, l'emoció que tots sentim sol ser la mateixa, si t'estimes la parella. Però hi ha una part d'aquests adolescents que davant d'aquesta emoció, l'única opció que se'ls acudeix és el suïcidi, no? I aquí el que vull dir és, podem ensenyar aquests adolescents. A mi no m'agrada parlar de conducta suïcida, jo parlo més de presa de decisions. Tu quan optes per fer una conducta suïcida, tu estàs prenent una decisió que et sembla que en aquell moment no hi ha una sortida possible i prens aquella, no? Fins i tot, a vegades, el que et diu el jove quan parles és que era com una forma d'evadir-me, no? D'allò, és a dir, no. A vegades la conducta suïcida no té només un objectiu de voler morir. Molts cops té l'objectiu de no sé com afrontar allò. Llavors, jo penso en prevenció, per exemple, ensenyant habilitats de solució de problemes, habilitats interpersonals. Això, tots els problemes de prevenció diuen que és vital. Formant els iguals, no m'extendré més perquè vull donar espai als meus companys, però els iguals, no? Els iguals, els adolescents, han de ser coneixedors d'aquestes conductes i hi ha algunes experiències d'adolescents que funcionen com, dit entre cometes, com si fossin vigilants, que han estat formats, no? En això, que són com referents, això en alguns països hi ha experiències, i que aquests adolescents són com persones en què si hi ha un adolescent que està passant un mal moment s'hi adreça, no? I que ells mateixos poden com rederivar a serveis d'ajut. Llavors jo crec que la prevenció ha de ser transversal i hem de començar a parlar del suïcidi obertament. I obertament vol dir que els adolescents han de conèixer no només per les xarxes, no han de conèixer la notícia d'un suïcidi, han de conèixer que, bueno, que tenim, doncs, malauradament, doncs, igual que saben que existeix l'ictus i que l'ictus et pot matar, doncs hem de parlar de que hi ha una conducta, que és la conducta suïcida, que a vegades és una decisió que es pren, que té uns riscos, que la podem evitar, que podem fer coses, no? I hem de treballar amb això, però també és veritat que la prevenció, jo penso que ha de ser molt transversal. No hem de fer formació en suïcidi als adolescents. Això jo em dona la impressió que seria el que nosaltres diem iatrogènic, eh? No m'allargo més, dono l'espai. Molt bé. No, jo per seguir, no? Per seguir, que estic totalment d'acord amb el que el Joaquim ens està plantejant, jo crec que per reafirmar una mica el que deia ell, la primera cosa és parlar-ne del suïcidi, se n'ha de parlar. I també amb els joves, evidentment, amb els adolescents i els joves.
però em sembla fonamental el que tu, Joaquim, ja deies, com n'hem de parlar i a través de què n'hem de parlar. Quan tu explicaves l'experiència, comentaves, per exemple, el tema de les xarxes i els youtubers, jo us puc explicar una experiència de fa molt pocs dies. Nosaltres tenim una xarxa de 11 punts que en diem Consulta'm, que és una consulta oberta. Diguéssim, hem tret unes hores de CESMIG als centres de joves i allà ja els joves hi poden anar lliurement sense cap a consultar. Bé, nosaltres volíem fer una campanya de comunicació, la vam fer, i com som ajuntament, doncs la vam fer amb els mitjans habituals que té l'Ajuntament, que són meravellosos però no són adequats per aquesta població. I finalment vam contactar amb un youtuber, no em feu dir el nom perquè no me'l sé, i la primera sorpresa va ser per tots nosaltres, que va arribar allà amb un punt i va fer les entrevistes, etc. I va preguntar les coses absolutament diferent que nosaltres, amb una frescura, amb una naturalitat, amb un què. Us dic que la reunió que tenim de coordinació de tots els consultants, el psicòleg clínic que porta aquell consultant va dir: ei, l'hem de convidar un dia per aprendre com comunicar-nos, perquè ell, clar, era una persona de la seva edat i, bueno, la seva edat i a més controlant els mitjans. Amb això vull dir que és fonamental els llenguatges amb els que parlem, però sobretot els mitjans amb els que ens adrecem. Perquè, clar, una notícia a la televisió, doncs, ens satisfarà molt com a ajuntament sortir a la televisió explicant no sé què, però no arribarà, segurament. I l'altra qüestió, seguint amb la línia que deia el Joaquim, és veritat que quan parlem de prevenció ens hem d'anar molt enrere. Aquests malestars quotidians, bueno, que diem quotidians, aquestes habilitats hem de ser capaços d'abordar-les, i no només d'abordar-les, sinó de donar-los, com deia ell, eines. Nosaltres, per exemple, a la xarxa Consulta'm, el 75% de les consultes, és que ell, els exemples, Joaquim, els has posat tu, m'ha deixat la nòvia, m'ha deixat el nòvio, i avui això és terrible. A lo millor demà no, però en aquest moment sí. I en aquest moment, pai, i t'ho explico, en parlem i tal, etc. I qui diu això diu, doncs, no sé, una mala relació amb els amics, un canvi d'escola, un canvi d'universitat, no ho sé. Però solen ser malestars d'aquest estil. I, per tant, és tan important per mi en la xarxa, com deia, de salut mental, que ho és, en casos que és absolutament necessari, però és absolutament necessari tenir abans xarxa prèvia. Jo crec que la idea que tu apuntaves, Joaquim, que és evident que en d'altres indrets això es fa i ha mostrat la seva eficàcia, de trobar referents de la mateixa edat que estan més formats i que et poden donar un cop de mà, no probablement en el moment del suïcidi, sinó prèviament. Prèviament, que és el que tu necessites. A l'igual, bueno, tu si ets un adolescent o un jove, a l'igual que totes les persones que tenen relació amb joves en aquest sentit. I, finalment, també l'altra qüestió és que els joves estan en uns indrets i no en d'altres. A vegades fem intervencions que ens complauen molt i hem fet allà el gran anàlisi, però els joves no hi van o no hi són. Per tant, si hem d'anar, jo què sé, en un casal de joves, hem d'anar allà. O si ha d'anar al Consell de la Joventut perquè és el seu lloc, doncs que hi vagin i que ho faiguin ells. Evidentment formats, orientats, assessorats, però no podem pensar des de la perspectiva tradicional perquè no hi arribarem, no hi som. Jo, per continuar també en aquesta línia, nosaltres com a prevenció partim des d'una base bastant llunyana, però començant per fet que com a joves hem de tenir una bona salut mental, perquè tenir una bona salut mental, que ja hem comentat que no sempre és causa-efecte de suïcidi, perquè tenir una bona salut mental ajuda a prevenir les idees suïcides, no? I ser joves amb una bona salut mental també depèn de tenir bones i millors condicions de vida i acabar específicament amb aquest estigma que hi ha del suïcidi juvenil, que, com comentaven, una altra de les bases de la prevenció és parlar-ne. I, sobretot, si se'n parla de joves, per a joves que també entenen quina és la realitat, perquè al final és la realitat que vivim totes nosaltres i els joves d'avui en dia no viuen el que han viscut les persones que ara tenen 50 anys. I és normal que no tinguin aquesta perspectiva,
Llavors, per això també demanem que se'ns consulti a l'hora de fer coses dirigides a joves perquè podem ajudar a incorporar-la. També defensem que hi ha d'haver un benestar personal, no? Que permeti a la persona enfrontar-se als problemes, que a vegades, si no es treballa de base, es van arrossegant coses i emocions que no se saben gestionar i acaben portant justament el que comentaven, m'ha deixat la parella, estic suspenent les assignatures i no sé com gestionar-ho. Llavors, defensem que hi ha d'haver una salut emocional, que sigui bona. I què entenem per salut emocional? Doncs la manera com ens sentim, com pensem o actuem en el dia a dia. I sobretot, la manera de desenvolupar-nos plenament i afrontar situacions adverses sense enfonsar-nos i tenir relacions socials satisfactòries, perquè al final la salut que tinguem emocional es veu reflexada en les relacions que tenim i la manera que tenim també de gestionar-les. I el benestar emocional no es deriva del bloqueig de les emocions incòmodes, sinó de saber identificar els sentiments, escoltar-los, parlar-ne i atendre'ls. I acabar amb aquest estigma general també del parlar, de com ens sentim, que ja no és només l'estigma de quan hi ha un problema mental com a tal, sinó de prevenció, de poder-ne parlar també quan estem contents, que a vegades no acabem de parlar-ne. I per tornar una mica en aquesta anàlisi que fèiem com a principal de Consell Nacional, tornar a parlar d'una anàlisi sociopolític i social que pensem que hi ha d'haver, no? Perquè no totes les joves parteixen d'una mateixa base i això també determina el nostre entorn, les nostres condicions, les nostres possibilitats, determinen al final la nostra salut mental, no només com a causa, sinó també a l'hora de gestionar-la després. És a dir, nosaltres defensem que en aquest cas també hi ha un classesco de classe que també té a veure amb els recursos de les famílies, de les persones, per poder, un cop detectat que hi ha una situació de vulnerabilitat, de necessitat d'ajuda professional, una possibilitat per recursos de poder enfrontar-se també des d'un punt de vista territorial. És a dir, nosaltres com a Consell Nacional de la Joventut de Catalunya intentem sempre que hi hagi una visió territorial i defensar els drets i els recursos a nivell de tot el territori català. Trobem que les famílies amb menys recursos econòmics tenen molta més dificultat per poder-se traslladar als centres on hi hagi una atenció psicològica adequada i llavors moltes vegades directament no es pot fer. Llavors també defensar que hi ha una qüestió sociopolítica, socioeconòmica que s'ha de tenir en compte. I repetir-me en el que ja han dit els companys i que també hem comentat, acabar amb l'estigma. Acabar amb l'estigma, parlar-ne molt més. De fet, últimament s'ha vist que hi ha més casos, no? Fa un parell de dies sortia la notícia que havien augmentat els casos. I també, no només els casos de suïcidi juvenil que finalment han succeït, sinó les consultes prèvies, les demandes d'ajuda, i no només de les mateixes persones, sinó també de l'entorn. Llavors, parlar del tema ajuda que la mateixa persona sigui capaç d'identificar què està passant i pugui demanar ajuda, però que també l'entorn vegi que està passant alguna cosa i sàpigui com actuar. Jo mateixa me recordo que tenia companys que estaven malament i no sabia com actuar. Llavors, potser haver sabut què estava passant, de quina manera es pot ajudar aquesta persona, hagués canviat la situació i hagués pogut ajudar algú. Doncs jo recullo, no?, també el que comentaven les companyes. Nosaltres com a associació ens estem abordant la prevenció del suïcidi des del context educatiu, no? des dels centres. Jo soc mestra d'educació primària, per tant també he vist, no?, el dia a dia, estic a cicle superior, estic amb la preadolescència o ja quasi ja adolescència. Per tant, nosaltres també teníem molt clar com a associació que hem de poder abordar aquesta realitat des del minut zero, no? Des de treballar amb l'educació emocional, amb l'intel·ligència emocional, i el cert és que les escoles, això és quelcom que està molt integrat, no? Vull dir, moltes vegades quan parlem d'educació amb, no?, amb amics o amigues de la meva generació, em diuen, ostres, això ho esteu fent a l'escola? No? Dir, realment, s'està fent un treball des de l'escola bressol en relació al que comentava el Joaquim, de com gestionar aquestes situacions adverses. També estem treballant, no?, en parlar de pèrdues, de canvi, de pedagogia de la finitud. No? Jo sempre m'agrada destacar que jo crec que l'escola primària i escola infantil hem de treballar la pedagogia de la finitud. És a dir, podem parlar de vida i mort i canvis i cicles vitals. Quan més des de l'escola treballem aquesta realitat, també després a secundària, ens serà també més fàcil poder abordar
activitats per parlar de gestió de les emocions, gestions saludables i no saludables, és a dir, no, tot allò, aquestes canalitzacions que fem a través del cos, del malestar, doncs poder fer treballs en relació al que comentem, el que es diu prevenció selectiva, és a dir, treballs amb el gran grup, com deia el Joaquim, no de fer una xerrada, aquestes típiques, hablemos de suicidio, no, no, anem a parlar de bons referents de les xarxes, mals referents de les xarxes, del que deia la Júlia, no? Per exemple, de com actuar quan un amic meu em diu que bons secrets i mals secrets, no? Què és el que haig de comunicar, què és el que no? Són treballs que també afavoreixen doncs, tota aquesta prevenció activa en els factors de risc, que és el cap a on hem d'anar, no? Dins el context educatiu. Nosaltres estem oferint unes càpsules a través del Departament d'Educació, vam començar aquest gener, i estem superagraïdes de poder-les fer, no? Perquè estem plenament convençudes que si alguna cosa, com deia la Júlia, acaba amb la desigualtat, és el centre educatiu, perquè sabem que tots els alumnes hi són, no? I llavors és un espai perfecte per fer aquest tipus de prevenció i també aquestes càpsules doncs, també faciliten que les, no, les orientadores de centre, que són les que ara estem dirigint aquestes càpsules, també doncs, tinguin eines tant d'atenció com també de derivació, perquè és veritat, no? El centre educatiu pot abarcar una realitat, però hem de treballar tots en xarxa. I en aquesta xarxa també m'afegeixo, no?, el que deia la Júlia respecte a la desigualtat de territoris, perquè, Pilar, el que esteu fent a Barcelona és excepcional. És a dir, teniu un projecte superpotent, el Consulta'm està funcionant molt bé, ens arriben també a l'associació moltes demandes d'orientadores, però també ens expliquen, no?, que han trobat un molt bon recurs, no?, en el Consulta'm i tant de bo, no?, aquest projecte doncs, vagi deixant, no?, es vagi ubicant a tot el territori, perquè és molt necessari poder oferir també aquestes alternatives, també per una part pràctica, perquè Joaquim, tal com deia la Júlia, aquest any estamos todos desbordados, no? Sí. Per tant, crec que és un moment on estan passant moltes coses, està sent molt complex, però també crec que s'estan activant molts recursos molt potents i crec que estem en el camí de la prevenció. Vull dir, a nivell educatiu, per exemple, aquestes sessions que estem fent d'aquestes càpsules formatives no s'està fent enlloc més. I, ostres, que bé, no? Poder-ho oferir i bueno, que es mouen també coses molt positives. Sí. Doncs parlarem a continuació d'aquestes accions que comentava la Glòria, per exemple, que esteu duent a terme des dels quatre, doncs, els quatre representants, des d'organismes i institucions. Però ara tancaríem aquí aquest primer bloc i voldríem saber si hi ha alguna pregunta que ens hagin adreçat doncs, les persones que avui ens segueixen i que doncs, pugueu solucionar. No sé si la Vanessa o el Nil ens les poden fer arribar. Vale, doncs tenim una pregunta de la Isabel que ens diu que si creiem que la prevenció d'aquesta situació s'hauria de visibilitzar més, ja que les dades són esfereïdores i se'n parla molt poc. Jo crec que tot això ja n'hem parlat, no? Però vaja, no sé si teniu algun apunt més. Quan més es visibilitzi, millor. Mm. Clar, però és important parlar-ne, però parlar-ne bé, no? És a dir, sempre, no? Les recomanacions és que sempre que hi hagi doncs, algun article que en parli o parli del malestar, s'abordi també doncs, aquestes consignes, no? De que aquest malestar o aquests intents doncs, venen generats per moltes causes i sempre que es donin recursos d'ajut, no? Que la persona que arribi a aquell contingut també se senti acompanyat i acompanyada. Però crec que també arrel de tota la crisi sanitària del Covid-19 i tot no, aquest tsunami que ha vingut, com deia el Diego Palau, que és el teu company, no, Joaquim? Deia la tormenta perfecta, no? Tenim aquesta tormenta perfecta. Doncs, en tot aquest moment, doncs, també s'està abordant a grans mitjans aquesta, la importància de tenir cura del benestar emocional. Però també comparteixo amb tu, Pilar, i Joaquim, que comentàveu, que potser a vegades també els mitjans
clar, no? Treballen per un, com deia la Júlia, adultcentrisme, no? Sí. Jo, amb ànim, seguint el que diu la Glòria, jo crec que, aquesta tormenta perfecta, que m'encanta, però sí que és veritat que com a mínim ha posat sobre la taula problemàtiques que ja hi eren, que el que ha fet la situació del Covid és posar-les en una situació d'estrès màxim, i ara, diguéssim, hi ha com un camí sense tornada, és a dir, alguna cosa s'havia de fer. Per tant, s'ha posat en valor coses que ja es feien i se n'estan fent de noves. Tant de bo, com tu, Glòria, deies, això no sigui un camí de tornada en general. I en relació als mitjans, jo crec que sí que els mitjans, i l'Estrella en tot cas ens ho dirà, però que lluiten moltes vegades per un titular i a vegades el titular no és el més afortunat. Després, quan llegeixes o escoltes, tot està molt ben explicat, però sí que aquí hauríem de fer pedagogia dels titulars, també, perquè a vegades el titular ja mata... llamat a la notícia, moltes vegades. I, bueno, aquesta és la llei de, diguéssim, una certa llei, que no sé si està molt consensuada, però si més no, és una llei que es fa amb molta normalitat. Però sí, també jo crec que per destacar una part positiva, jo crec que cada vegada se n'està parlant més del suïcidi, sobretot del malestar emocional i de totes aquestes bases. I també... en aquest sentit, a mi m'agradaria destacar un tema que ha posat la Júlia sobre la taula i no voldria tancar aquest apartat sense fer-hi esment, que és el tema de les desigualtats en salut mental. És a dir, els determinants socials de la salut mental, no tothom té les mateixes oportunitats i, per tant, no només per arribar-hi, sinó després per sortir-se'n. I aquí sí que s'ha de fer un esforç fonamental de que en aquells barris, en aquelles àrees, en aquelles zones on hi ha majors dificultats, ja no parlo de persones que acumulen o zones que acumulen aspectes d'interculturalitat, aspectes d'atur, aspectes de situacions socials molt complexes i que aquests nois i noies o aquests adolescents estan vivint una realitat que quasi és paral·lela a la que s'explica en general. O sigui, és molt pitjor que la en general s'explica. I amb aquests, malgrat s'estan fent esforços, parlo del nostre cas, no? Que estem fent realment molts esforços, prioritzant barris, etc. Però tot i així ens costa d'arribar-hi i tenim una assignatura pendent gran. I jo això volia, Júlia, remarcar-ho perquè tens tota la raó. Hi ha alguna altra pregunta? Sembla que connecto amb la base de dades. Central de dades. Tenim alguna pregunta més? La Maria ens pregunta si us podem fer arribar els protocols de detecció i recursos per a escoles i instituts. Doncs bé, quan finalitzi tota aquesta formació, teníem pensat enviar-vos les formacions gravades, alguns materials que hem creat durant aquesta formació i també enviar-vos el protocol que han elaborat el Consell Nacional juntament amb l'APSES, que és una guia actualitzada i, per tant, sí que us la farem arribar. I també els ponents, si creieu que hi ha algun recurs interessant que cal que se'n faci difusió, sisplau, feu-nos-ho arribar i nosaltres us farem difusió també. D'acord, doncs us ho farem arribar segur. Vale. També comentar-vos, no? Hi ha una pregunta d'una professora de batxillerat que s'està trobant molts casos d'alumnes que estan angoixats i deprimits. No? I ens pregunta si a Santa Perpètua tenim algun servei, algun recurs com el de Aquí t'escoltem de Barcelona. Doncs bé, bueno, jo soc psicòloga, a part de la persona que s'ha encarregat d'organitzar la formació, juntament amb el meu company Nil, i des del setembre hem llançat a aquí a l'Ajuntament de Santa Perpètua, un servei d'acompanyament emocional als joves. Des de setembre, la veritat és que estem recollint bastants joves, que la majoria han vingut ells mateixos per iniciativa pròpia, i des d'aquí estan tenint una bona rebuda i ells estan contents de l'acompanyament que estem realitzant. Així que, Mireia, si vols, després enviem un mail i bueno, jo també m'apunto al teu contacte per seguir parlant. Bé,
Vale. També em pregunten si, que, si a Santa Perpètua s'està creant algun programa de prevenció del suïcidi. Doncs la veritat és que estem treballant una mica en aquest tema, no? Aquesta formació que ha estat més adreçada als professionals és una mica l'excusa per començar a formar-nos més i elaborar algun protocol més en ferm. I bé, crec que hem acabat les preguntes, així que us dono pas. Llavors, Vanessa, continuarem. Ens ha quedat clar en aquest primer bloc que, independentment de la ideologia política, hi ha problemàtiques socials, com aquesta, la que estem abordant avui, del suïcidi en adolescents i joves, que requereixen actuacions concretes. Vosaltres sou representants de 4 associacions, institucions o organismes que esteu fent coses, però volem que tingueu els vostres moments per explicar-nos a la resta, que no som tan coneixedors, què és el que feu. Per tant, ara sí que us aniria demanant que ens expliqueu què s'està fent des de casa vostra, per dir-ho així. Comencem per la Pilar, si us sembla bé, per l'Ajuntament de Barcelona. Què és el que esteu fent allà? Bé, molt bé. Jo primer que tot volia comentar que nosaltres vam elaborar un pla de salut mental el 2016 i el vam elaborar des d'una perspectiva conjunta, és a dir, el vam elaborar amb dir tots sempre és excessiu, però amb els actors de la ciutat, és a dir, els actors del sistema sanitari, però també els actors que tenen a veure amb, diguéssim, amb les persones, perquè al final la salut mental, la salut, no la malaltia mental, és un afer col·lectiu de tota la ciutadania. Per tant, estem organitzats en una taula en el que, a part de les organitzacions sanitàries i col·legis professionals, doncs hi ha el Departament de Joventut, el Departament de l'Àmbit Laboral, Barcelona Activa, Cultura, Educació, etc. Per tant, una visió transversal amb una priorització, com deia, sobre els determinants socials de la salut, per tant, amb una priorització sobre els barris o les on tenen majors dificultats. Aquí vam acordar un diagnòstic conjunt i vam marcar una sèrie d'objectius. En aquest pla ja hi havia marcada la prioritat de treballar el tema del suïcidi. Tot just abans de la pandèmia, o sigui, el dia abans que ens van tancar, diguéssim, nosaltres vam fer la primera reunió de la xarxa, vam constituir la xarxa de prevenció del suïcidi. I la xarxa de prevenció del suïcidi és una, sempre treballem així, és una xarxa on hi ha la vostra entitat, Glòria, i també bueno, les dues entitats que treballeu amb el tema de prevenció de suïcidi, hi havia el telèfon, bueno, hi havia, no, hi ha el telèfon, la Fundació Ajuda i Esperança, el Departament de Salut, bueno, més que el Departament de Salut, l'àrea de salut mental, la Guàrdia Urbana, els bombers, el 061, bueno, i allà ens vam seure per veure quines havien de ser les prioritats per tirar endavant. Nosaltres ja teníem en mente i havíem començat a treballar mirant models arreu del món per fer alguna cosa en referència a tenir un telèfon d'ajuda al suïcidi. Bé, d'ajuda al suïcidi no, de prevenció del suïcidi, perdoneu, crec que s'entén perfectament. Bé, llavors ens van tancar i a partir d'aquell moment, al cap d'un mes, ens vam posar a elaborar un pla de xoc de salut mental, amb l'ajuda de les taules. Tenim una taula de salut mental a cada districte. Per tant, en conjunt, estem parlant que a la ciutat treballem uns 360 actors associatius i institucionals amb la salut mental. I amb aquesta arquitectura vam elaborar un pla de xoc. I en el pla de xoc van sortir 6 objectius. Alguns ja els heu dit vosaltres. Treballar per la resiliència de la població, treballar per donar eines a la població per gestionar les seves emocions, etc. Però una prioritat absoluta va ser el suïcidi. I, per tant, el que vam prioritzar és posar-nos en marxa corrents per veure de quina manera podíem posar en marxa el telèfon de prevenció del suïcidi. Ho vam fer amb l'associació, amb la Fundació Ajuda i Esperança, seguint models que havíem vist en d'altres països del món, models de voluntariat. Jo ara no m'estendré en l'explicació del model, però dir-vos que vam obrir el telèfon el mes d'agost, el dia 8 d'agost,
i la setmana passada havíem rebut 1.633 trucades. No sé si són ni més ni menys de les que cabien esperar perquè no tenim un element de comparació, perquè no sabem a on comparar. Però d'aquestes, el 37% són persones que tenen entre 18 i 30, ho tinc apuntat, i 39 anys. Per tant, malgrat no sigui el mitjà més adequat per arribar als joves, un telèfon, però estan trucant. Almenys una franja d'edat, ja dic, fins a 39 anys. Vam posar en marxa el telèfon. L'altra cosa que vam posar en marxa és buscar una seu a on de manera fixa poguessin les dues entitats que treballeu, tant ASPAS com la de Supervivents, que treballeu amb l'entorn. La Júlia ho deia, no? Quan tu tens al costat algú que o ha tingut idees suïcides o té idees suïcides o ha tingut una mort per suïcidi, què fa? I això era fonamental, tota la bibliografia i les persones expertes, com però, vosaltres ens ho veu dir. Però nosaltres no. Important. És que l'associació que està en aquest espai físic és ACPS. Ah, perdó. Sí, no, més que res perquè estan fent superbona feina i com també tots treballem molt en xarxa i ens coneixem, no vol dir que després diguessin, no, Dios mío, no? No, tens tota la raó. Són les dues que teníem a Barcelona. Llavors, tot el tema de treballar en l'entorn i l'altra qüestió era que teníem molt clar de treballar tot el tema de la visibilitat, és a dir, de començar a parlar del suïcidi. Aquí vam fer tota una... Bueno, estem treballant amb campanyes de comunicació, hem fet alguns vídeos, etc. Bueno, alguns... Exactament un vídeo, ja ho he dit en plural, vídeo de difusió, etc. I llavors, actualment, a totes les taules dels districtes, bueno, a totes, hem començat, estem treballant a cada taula de salut mental en el territori treballant amb elements o de difusió o de formació i això ho treballem sota la supervisió experta, però també a cada territori hi ha persones expertes. Hi ha CESMES, hi ha CESMIC, hi ha associacions, hi ha entitats i és la manera de treballar des de la proximitat. Ara tenim molts reptes perquè sembla que hem fet moltes coses, però el recorregut és molt llarg. Ara, un dels reptes que tenim, precisament demà tenim reunió amb la Direcció de Joventut i amb la pròpia Fundació Ajuda i Esperança, que ja ha començat a treballar coses de manera coordinada amb alguna de les persones que està aquí, o de persona o institució, què podem fer amb els joves? Hem de trobar d'altre mecanisme, parlo en relació al tema telèfon o prevenció, d'altres mecanismes. Ells estan participant en alguna experiència pilot i estem treballant en aquesta direcció. I també amb el Consorci d'Educació de la Ciutat, que agrupa totes les escoles i instituts de la ciutat, portem temps sentats junts i la primera cosa que hem fet, que sembla molt petita i molt tonta, però no és menor, és sistematitzar els recursos que tenim, no només del suïcidi, sinó d'altres coses, i enviar-los a totes les escoles i equips pedagògics de les escoles i els instituts. Perquè, clar, això en zones més petites és relativament fàcil, però Barcelona concentra una quantitat d'escoles i instituts molt grans i llavors hem treballat amb unes fitxes perquè coneguin la qui t'escoltem, el consulta'm, el telèfon de prevenció del suïcidi, les dues entitats que estan treballant a l'entorn, etc. De fet, això es va presentar fa dos o tres dies. I l'altra cosa que ara començarem a treballar també amb el Consell de la Joventut de Barcelona, però encara ens hem segut una vegada en temes aquests més generals, de veure què podem fer més per vincular-los i poder arribar que el nostre missatge arribi una mica més lluny. Estic parlant en termes de joves. Realment hem pogut fer això en el pla de xoc perquè hem tingut una dotació extraordinària, però ho hem pogut fer perquè hi havia un pla de salut mental a la ciutat i, per tant, no ho haguéssim pogut improvisar l'any 2020 posar en marxa un telèfon o una estratègia. Ja portàvem un recorregut i l'estem avançant. I després, a Barcelona tenim la sort de tenir l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que és un mix amb la... és un mix entre el Departament de Salut i l'Ajuntament de Barcelona
I aquí estem treballant amb ells, amb elles, doncs com podem millorar el tema de les dades. Perquè, clar, el tema del suïcidi, el problema és que les dades arriben molt tard. Tenim dades de mortalitat, etc., amb 2 o 3 anys després. I, bueno, també les dades de codi risc suïcidi, això sí que les podem tenir perquè treballem amb el Departament de Salut, però hem de veure què és el que podem millorar més. Per tant, hem incorporat també a la xarxa de prevenció del suïcidi, això fa pocs dies, l'Institut Anatòmico-Forense de Catalunya. Hauré dit el nom malament, perquè sempre titulo malament, ja veus, Lòria, que també he titulat malament l'entitat, però la idea és aquesta, és anar avançant amb coneixement compartit, primera cosa, perquè som, el Joaquim ho deia, som molta gent que estem fent coses amb molt bona intenció i a vegades si aquestes coses les posem en una direcció comuna, l'abast que tenim és molt, molt més gran. I després no cal inventar la truita de patates si algú ja se l'ha inventat. Podem copiar o extendre. Si tu fas bé una cosa, jo l'extenc i l'explico i ja està. I l'altra cosa que aquí no hem pogut avançar encara, perquè és molt aviat, és tenir un mapa de ciutat també dels punts foscos de la ciutat on hi ha més suïcidis per poder veure quines coses es poden fer, sigui al metro, sigui a tal indret o sigui a tal altre. Però això encara no hem començat. He intentat ser sintètica, no he explicat, perdó, que tant la xarxa Consulta'm com la xarxa Qui t'escoltem, que és de joventut, treballen de manera coordinada, no són de prevenció, no estan vinculades al suïcidi, però per nosaltres són un element clau de prevenció del suïcidi, perquè estan abordant aquests factors base que dèiem amb la primera pregunta. En aquests moments tenim 11 punts extesos a la ciutat de Consulta'm. El que ens agradaria amb el Consulta'm és que d'aquí uns anys això formés part de la cartera de serveis de salut mental, i per això ens esforcem molt i treballem conjuntament en tenir un model molt ben treballat, protocols ben treballats, etc. I cada vegada més hi ha persones que professionals i d'altres ajuntaments o d'altres indrets que estan observant aquest model. I la xarxa Qui t'escoltem, que la porta joventut, és una xarxa que va més adreçada al que tant la Júlia com el Joaquim, bueno, tots ho heu dit, que té a veure més amb dotar els joves d'habilitats, de recursos, etc. És una xarxa més inespecífica, per tant, no està dins de l'àmbit de salut, però és fonamental i intentem treballar coordinadament en aquest sentit. Sento haver-me extès potser més del temps, eh? Disculpeu-me. Bueno, no us ho havíem marcat, tampoc el temps, però bueno, si ho sintetitzem, després tindrem més temps per fer més debat, no? Vull dir que cap problema. Continuem ara amb el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, amb la Júlia Rosana, que és el que esteu fent des del Consell. Vale, doncs des del Consell, en primer lloc, doncs considerem que nosaltres no som professionals, per això volem col·laborar amb professionals i gent que hi treballa. I de fet, el que principalment s'ha fet, bueno, és un projecte que porta des del 2015 treballant-se. De fet, va néixer d'una Agora Jove, que l'Agora Jove és un espai on les mateixes entitats del Consell Nacional, no? Aquestes més de 80 entitats que formen part, decideixen la temàtica. I normalment, després de 2 dies de formacions, xerrades i dinàmiques per crear debat i contingut, es decideix crear un projecte o treballar en una certa línia. I va ser arran d'una Agora Jove del 2015 sobre salut mental que es va detectar que el principal tema que preocupava a les entitats mateixes, que també pot ser una representació del jovent, no? En aquest sentit, un gruix del jovent, era el tema del suïcidi juvenil. Llavors, des del 2015 s'ha anat treballant, s'ha anat col·laborant amb moltes entitats, sigui obertament, amb APSA, de fet, col·laborem contínuament, sempre estem fent reunions, potser no tenim formacions obertes, però hi ha una comunicació bastant contínua i periòdica, també per anar coneixent quins són els nous indicadors, quina és la situació actual i plantejar noves possibles col·laboracions que poden també ser formacions més internes de cara a les entitats i potser més específiques per un determinat àmbit, no? En el nostre cas, sobretot ens demanen formacions les educatives
que són qui treballen més amb joves, amb infants, i que moltes vegades són les que han viscut una d'aquestes situacions i han vist que no eren capaces de gestionar-ho, i per això demanen formacions més específiques. Llavors, com a col·laboració, d'aquestes col·laboracions han nascut les guies, no?, que heu mencionat. Primer la de la prevenció i després la de l'acompanyament en el dol, perquè més o menys es considera que per cada cas de suïcidi juvenil hi ha unes 6 persones o més afectades que necessiten després també ajuda i un acompanyament. I més enllà, dins de les entitats del Consell, sobretot les educatives, també ho veien en els grups, no?, de com repercutia aquesta situació, i també no només el suïcidi juvenil, sinó situacions de salut mental, com repercutien en tot el grup i com persones joves ho havien de gestionar. Llavors, també tenir una formació, que no vol dir saber-ho gestionar tot, sinó saber també a qui adreçar-se un cop s'ha detectat aquesta problemàtica. Llavors, com a col·laboracions, sobretot aquest any, amb la Covid, hem considerat que havíem de continuar amb aquest projecte i seguir col·laborant amb qui ja teníem una relació, per exemple, Salut Mental Catalunya, Obertament, APSES, també a l'Hospital Sant Joan de Déu, vam organitzar una xerrada fa dues setmanes, més o menys, i fem un seguiment i anem proposant formacions. Alhora també estem al grup de treball que s'ha creat des de la Direcció General de la Joventut, amb algunes companyes aquí presents, on també s'està treballant amb diferents punts de vista i s'estan creant, per exemple, caixes d'eines i recursos i s'està treballant conjuntament per arribar a un cert punt. Finalment, i també, que ho comentava la Pilar, no?, tot el tema del telèfon de l'Associació de l'Esperança, també tenim una relació constant, sobretot per saber quina és la situació. De fet, aquest any ens han comentat que han augmentat els casos, han augmentat les trucades, i que el que ha sorprès molt ha sigut que han augmentat les trucades de persones joves. Que això també deriva potser d'aquesta feina que s'està fent per acabar amb aquesta estigmatització i que elles mateixes ho vegin com a un recurs. I per afegir, dir que està molt bé el telèfon, però també considerem el fet de potser adaptar aquest telèfon de l'Esperança a la realitat de les joves. Sí, sí, sí. Ho veig en el meu entorn, trucar. Sí, sí. És complicat per les joves trucar, sobretot si s'ha de parlar de salut mental. Llavors potser investigar de quina manera se senten més còmodes comunicant, sigui per un chat, sigui per una manera que també els dona un anonimat que crec que els hi fa sentir com més segurs que parlant directament, no? Però aquestes són també propostes que es van fent en aquestes col·laboracions per treballar conjuntament i nosaltres aportar aquesta visió i elles també la pròpia. I una altra vessant per la que treballa sobretot el Consell Nacional és el tema de la incidència. Nosaltres, com a Consell Nacional, cada projecte que tenim li donem un enfoc d'incidència tant mediàtica com política institucional. Mediàtica vol dir tant a xarxes, que és com s'arriba normalment a les persones joves, però també anant a la ràdio, als mitjans de comunicació, participant en articles, taules rodones, que donin també veu, no només a les pròpies entitats, sinó cap enfora, no? També cap a qui volem que arribi el missatge, que moltes vegades són les mateixes institucions perquè hi treballin, com la societat en general, perquè es vagi també, vagi escoltant de què s'està parlant i què ens preocupa com a joves. I la incidència política. Com a Consell Nacional tenim incidència a la Comissió de Polítiques de Joventut, a la Direcció General de Joventut, amb qui tenim una relació constant, justament amb tots els projectes, i també de manera més individual en partits polítics, en departaments, on quan tenim la possibilitat traslladem aquest discurs i també normalment destaquem quins punts són els prioritaris en cada moment i són els que fem més pressió. Més en concret, amb departaments, fa ja un parell d'anys es va aprovar una moció on s'instava específicament el Departament de Salut i el Departament d'Educació. Llavors, amb aquests dos departaments hi ha reunions periòdiques per fer un seguiment de veure si s'estan implementant realment els compromisos que van sortir. I aprofito que està la Glòria per felicitar la feina que s'està fent des del Departament d'Educació, perquè ens vam reunir la setmana passada, justament, i s'està fent molta feina. Realment hi ha aquesta intenció de treballar amb els recursos disponibles i s'estan fent formacions, i a més es veu l'efecte llamada, no?, de que quan es fan aquestes formacions, altres centres, altres professionals es van ficant en contacte perquè diuen també nosaltres les volem, no?, i que s'estan com replantejant també
un següent pas, perquè no pot quedar en una formació de 15 hores o com sigui, sinó com donar-li continuïtat. Llavors nosaltres anem sobretot per aquesta via i aquest any específicament hem optat per seguir les col·laboracions obertes, fer bastanta formació interna també i impacte intern cap a les entitats i fer incidència política, com sempre. Sempre que sigui possible, doncs, traslladar la nostra opinió. Doncs, allò, com aquell que diu per al·lusiones, Glòria, des d'APSAS, què és el que esteu fent? Bueno, primer de tot, gràcies, Júlia, pel vostre recolzament, perquè teniu, no? Sou també responsables, que nosaltres també podem fer la feina que fem, òbviament. Bueno, primer de tot, m'agradaria comentar una miqueta doncs, qui som, també, no? Perquè a la presentació doncs, no us he comentat i també per això ens coneixerem millor. Nosaltres som APSAS, Associació per la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Supervivent, i som una associació formada per supervivents, és a dir, persones que hem experimentat en el nostre context proper una mort per suïcidi. Hem tingut, no?, la realitat d'aquesta pèrdua. I aquesta experiència personal, conjuntament amb la nostra vessant professional, doncs ens va també portar, no?, doncs, a iniciar aquest camí, que és APSAS. Com a associació tenim tres eixos d'actuació. El primer seria la sensibilització, la divulgació, que és donar a conèixer, no?, donar a conèixer aquesta realitat per trencar, doncs, amb l'estigma, el tabú, per també poder arribar, no?, a la població, a tota la població, el que vindria a ser la prevenció universal, com deia també abans el Joaquim, no? Nosaltres a nivell de xarxes, no, Júlia, no tenim Instagram. Tenim Twitter, tenim Facebook, som un poc boomers, però mica en mica ens hi anirem posant. Però sí que aquesta primera objectiu o eix de treball té com a voluntat, doncs, això, entre tots, no?, també treballar amb molta xarxa, que pensem que és molt important, treballar amb diferents entitats, associacions, perquè creiem que tots els que estem aquí avui són perquè ens creiem, no?, ens creiem amb el que estem treballant. Després hi ha un altre eix, que és l'eix de la prevenció. Nosaltres, en un primer moment, doncs, ens vam centrar més en aquesta part de context educatiu i vam, doncs, portar un temps ja oferint, doncs, sessions formatives a través de les demandes dels EAPs o d'alguns EAIES o d'alguns CRPs, i aquest any doncs, també vam conèixer, aquest any, el curs passat, vam conèixer el Consell Nacional, que ens va també proposar, doncs, si volíem fer aquesta col·laboració per fer, doncs, aquesta segona part de la guia, no? Encarem el suïcidi juvenil, i d'aquí també venia una miqueta també el nostre contacte amb el departament. Per això dic que també gràcies, Júlia, per fer-nos també, no?, aquesta bona presentació. I amb el departament, doncs, específicament, aquestes trobades que fèiem més a nivell individual de centres que ens anaven demanant, doncs ara ho estem gestionant a través del Departament d'Educació, que estem fent unes càpsules formatives en un primer moment. És a dir, la nostra idea és poder apropar aquesta realitat als docents, a les docents, i mica en mica seguir treballant, perquè és un camí de fons. Aquest efecte crida, que també deia la Júlia, doncs, també amb què ho estem notant, no? Està sent un any especialment complex i nosaltres ja fèiem també a través del mail moltes orientacions i també a nivell telefònic. Aquest any, clar, s'ha incrementat, no? I nosaltres fem també, doncs, aquest treball preventiu tant a persones que se senten, doncs, molt vulnerables en un moment, doncs, molt difícil de la seva vida, i també, doncs, derivem, no?, cap a les persones i els agents que pensem que poden fer una millor atenció en aquest sentit. Amb persones joves també tenim a moltes orientadores de centre o EAPs que ens escriuen, no?, i ens diuen, mira, mentre amb aquesta situació i amb aquesta altra, doncs, com podem, no?, acompanyar aquestes joves tant a nivell de grup com a nivell individual. I també comentar, doncs, que el curs passat, aquest curs, a l'inici de curs, ha sigut un curs molt intens, hem iniciat un projecte que es diu Espurnes contra el Suïcidi, perquè també a vegades teníem certes demandes de persones que ens contactaven amb l'associació, en aquest cas més adults joves o adults, que també, doncs, volien fer una teràpia més individual, no? I ja vivien també estat en el sistema públic, i per tema de a vegades necessiten un seguiment, no?, més continuat, doncs també buscaven algun altre tipus de recurs. Llavors tenim unes psicòlogues associades a l'associació, vinculades amb nosaltres, que també ofereixen, doncs, aquest suport. I després la part de l'acompanyament en el dol, que en aquest cas, doncs, tenim grups d'ajuda mútua, que també hi ha una part preventiva,
perquè realment la mort per suïcidi és un tipus de dol difícil i complex, on també, per les seves pròpies particularitats, en el procés de dol pot també aparèixer en algun moment doncs una certa ideació suïcida. I també doncs, en aquest acompanyament al dol doncs, també estem fent una mica de prevenció en aquest sentit. Actualment estem fent online, perquè bueno, això no, al moment ens ho demana, els estàvem fent abans presencialment, però ara els estem oferint online. Tenim tres grups, dos d'ells que els diguéssim que els hem creat des d'APSES i un altre que els hem fet en col·laboració amb l'Espai de Salut Mental del Baix Llobregat, que també doncs, tenim, nosaltres també formem part de la Federació de Salut Mental i també tenim aquest projecte plegats. Aquest és una miqueta doncs, el nostre marc d'actuació. Doncs ara ens quedaria saber doncs, quines són les accions que, no sé ben bé si el Departament de Salut o l'Hospital Parc Taulí és amb el que esteu treballant, Joaquim. Molt bé. De fet, com que l'Hospital Parc Taulí, doncs, com ja sabeu, és un recurs de la xarxa doncs, pública, doncs, per tant, doncs, d'alguna manera, ara veureu que us parlaré d'una cosa que va posar en marxa el Departament de Salut i que, evidentment, apliquem a Parc Taulí i que en aquest moment sí que podem dir que s'aplica a tot el territori, que ara us explicaré, perquè és veritat que la Júlia a vegades, doncs, això ens passa, el que comentava la Júlia, de que malauradament en funció de quina zona territorial tu vius, doncs potser tindràs, podríem dir, els privilegis d'accedir a uns recursos o tindràs l'inconvenient de no poder-hi accedir. Llavors, ara us parlaré d'un programa que segurament l'heu sentit, les persones que, doncs, evidentment, esteu en contacte amb el món doncs, de la conducta suïcida, que és el programa Codi Risc Suïcidi, no? Segurament això va marcar un abans i un després. Jo us ho dic perquè jo, doncs clar, vaig començar a treballar en conducta suïcida l'any 2008. L'any 2008 no existia el programa Codi Risc Suïcidi. I això doncs, feia casuístiques curioses, com que segons a quina zona territorial de Catalunya, doncs, per exemple, s'atengués a un adolescent que havia fet conducta suïcida, el que podia passar és que doncs, se l'atengués, es fes l'atenció en crisi, es considerés que estava altable, perquè ja havia passat el moment crític i potser a les 12-24 hores se l'altava, marxava a casa seva i en principi doncs, quedava previst que rebria doncs, una carta, una comunicació, que tindria una primera visita a salut mental programada en un temps que tampoc estava estimat. Llavors, com podem imaginar, això era una pràctica que en aquell moment doncs, bueno, es feia, però que conforme anem tenint dades, sabem que una cosa molt important, quan hi ha una tentativa de suïcidi, quan hi ha una ideació suïcida que és valorada com a un risc suïcida, és que es pugui fer una atenció immediata. Llavors, què va fer el Codi Risc Suïcidi? El Codi Risc Suïcidi va dir a tu t'atendran a urgències, potser, perquè és on habitualment molts cops doncs, arriben aquestes conductes, però en el cas dels adolescents, això és una gran novetat quan es va fer, això va ser a partir de l'any 2014-2016 que va aparèixer el Codi Risc Suïcidi, el que es va dir és que abans de 72 hores, un adolescent que ha fet una conducta suïcida, que ha estat valorat, habitualment això sol ser pel psiquiatre que està de guàrdia, i que es considera que pot marxar a casa perquè ja ha passat el moment crític, abans de 3 dies haurà de tenir una primera visita a un servei de salut mental de la xarxa pública. Això pot semblar menor, però va ser un gran canvi, perquè vol dir que una cosa que ens passava, que és que alguns d'aquests pacients se'ns perdien, puc dir pacients per defecte professional, però podríem dir que alguns d'aquests nois se'ns perdien, doncs, això ens ha ajudat a que no se'ns perdin. I això sí que us puc dir doncs, que aquí hi ha, per exemple, una cosa que s'ha guanyat és una molt bona coordinació. És a dir, el servei d'urgències doncs, informa en funció doncs, d'on és aquell noi que netés, a la seva zona, no? on tindrà doncs, la primera visita, es coordina i tu saps, per exemple, jo sé doncs, que si hi ha hagut una tentativa doncs, autolítica avui a Parc Taulí, jo, doncs, evidentment, demà al matí, no? o en tot cas, quan és el cap de setmana, dilluns, jo tinc molt clar que tindré un espai de la meva agenda que està reservat per poder atendre aquella persona. Això què ens ha permès? Doncs ha permès poder fer una intervenció precoç en conducta suïcida, en un moment que sabem que és crític. Els reintents en conducta suïcida sabem que hi ha un període finestra en què el nombre de reintents és molt alt, que són els 3 primers mesos. És a dir, sabem que atendre durant aquests 3 primers mesos la persona que ha fet conducta suïcida i fer una bona atenció és una cosa clarament preventiva de nous intents de suïcidi. No vol dir que no ho hem de seguir després d'aquests 3 mesos, però que segurament haurem de fer un gran esforç. Llavors, què va fer el programa Codi Suïcidi? Va dir, 1, hem d'identificar bé el risc de suïcidi. Això ho pot identificar, jo us parlo d'urgències, però si tu vas al metge de primària, al pediatre, i el pediatre doncs, veu que hi ha un risc de suïcidi en aquell menor, i també pot activar el Codi Risc Suïcidi. Llavors, quan això s'activa, implica, insisteixo, doncs que abans de 3 dies, doncs, tu hauries de tenir una primera visita a salut mental. Un cop es fa aquesta visita, la persona entra doncs, en el que és el codi i això implicarà aquí cada dispositiu, jo us diria que dins de la xarxa de salut mental, doncs evidentment cada servei ho pot muntar com vulgui, però implica una intervenció que és intensiva i que té com a objectiu, com us deia, la prevenció.
Això a vegades implica doncs, visites, per exemple, setmanals, visites que van molt orientades a identificar molt bé quins són els factors de risc d'aquell noi, què és el que ha portat aquella conducta, si hi ha o no malaltia mental. Si hi ha malaltia mental, l'hem de tractar, evidentment. Si no hi ha malaltia mental, però trobem uns factors socials, que n'hem anat parlant, però són molt importants i molt condicionants. Mireu, una de les coses que molts cops trobem en els nois i noies que ens fan doncs, conducta suïcida és que tenen una xarxa social molt pobra. I a vegades no parlem molt, jo parlava de l'escola fa una estona, però ens oblidem del lleure. I el lleure és un espai que tenim molt descuidat. Però a mi no em preocupa gaire els matins, perquè jo penso que al matí aquest noi estarà a escola. Però a la tarda, aquest noi que potser té una situació sociofamiliar complexa, que viu en un barri complexa, que té una situació econòmica complexa, que té una trajectòria de vida i una motxilla al darrere complexa, on està la tarda? En la complexitat. Llavors, aquí, si podem, doncs, per exemple, què fa també el Codi de Suïcidi? Identifica això. Penseu que el Codi de Suïcidi hi treballa no només un psicòleg, hi treballa un psicòleg, un psiquiatre, un infermer, una treballadora social. La figura del treballador social és vital. En l'adolescència, moltes de les situacions que trobem no les podem analitzar només des de l'òptica del símptoma i la malaltia mental. Hem de posar-ho en context. Llavors, el Codi de Suïcidi ha suposat en això, jo crec, un gran canvi. De fet, nosaltres, per Taulí, vam començar l'any 2008 sense ser codi, fent ja una atenció a les tentatives autolítiques. Portem molta trajectòria no? de fer això. De fet, tenim més de 300 pacients atesos doncs, seguint una mica aquesta forma que us explicava. No? I, home, sí que veiem que intervencions intensives i breus tenen una eficàcia. Però són intervencions que van molt dirigides a empoderar molt a l'adolescent i a les famílies, no? I a normalitzar la vida, eh? Ho comentava també la Júlia, no estigmatitzar. Això és una de les coses que nosaltres intentem, doncs, des del Departament de Salut també ho té molt clar. Estigmatitzar, evidentment, és el que hem d'evitar i sobretot en poblacions tan vulnerables com un adolescent, no? Que té tota la història de vida per endavant. Llavors, el Codi de Suïcidi implica també treballar amb els pares. A vegades també hem de treballar amb l'escola. Perquè molts cops l'escola diu, bueno, què fem, no? És a dir, no sé, coses molt, molt de sentit comú, però li preparem una rebuda? Perquè realment, ostres, hem quedat tots impactats. Fem com si no hagués passat res. Hem de tenir algunes conductes, l'escola, no? Pues de supervisió d'aquest noi. Llavors, bé, el Codi de Suïcidi permet també donar resposta a totes aquestes preguntes. Això, insisteixo, que es fa a nivell de tot Catalunya i, per tant, aquí hi ha hagut un canvi. Qualsevol adolescent a qui s'ha doncs, activat el Codi de Suïcidi tindrà aquest seguiment. Aquest seguiment d'entrada es preveu durant un any, però no vol dir que al cap de l'any no es mantingui. Llavors, això és una actuació, jo us diria, doncs, molt macro, que es fa doncs, des dels diferents dispositius. Això ens ha permès tenir dades molt més clares de què passa en conducta suïcida. I, per exemple, aquí tenim una dada que és veritat que a tots ens ha preocupat molt i que nosaltres també hem vist molt bé a part Taulí. Jo us parlo com a part Taulí, però us podríem parlar com a qualsevol centre sanitari, que és que des del mes d'octubre del 2020 se'ns han incrementat clarament les tentatives autolítiques. Nosaltres hem notat un canvi molt espectacular. També us he de dir que si mirem l'any 2008 i els següents, també hem anat veient que el tema de les tentatives autolítiques ha anat canviant. Aquí també ens haurem de preguntar què ha passat des del mes d'octubre del 2020 a ara perquè tinguem un increment en les tentatives autolítiques que a més no s'ha donat en població adulta, que això també és molt important. Perquè on podíem dir tots estem malament? No, aquest està malament, aquesta vulnerabilitat ha passat factura en els adolescents. I quan mirem si a nois o a noies, el que veiem és que a més són les noies. Per tant, o sigui, el que veiem és que, o en tot cas són les que ens arriben, potser els nois ni ens arriben, eh? Però aquí tenim també molt a pensar. Jo per no extendre'm, jo tinc les meves hipòtesis, que no són meves, són una mica de l'equip, no? Compartides, que potser no són correctes, eh? Però que les tinc de què ens ha passat al setembre. Perquè també aprofito per dir-vos que jo el mes de març, quan va haver-hi la pandèmia, potser per inexpert, per il·lus, vaig pensar, ostres, ara, ja veuràs. Doncs mireu, al març, abril i maig no vam tenir pràcticament tentatives de suïcidi. No n'arribava. Llavors, això ens va deixar inicialment com descol·locats. Ara hem anat arreglant una mica aquest trencaclosques. Nosaltres pensem que va passar una situació al març, abril i maig que es pot entendre molt bé. Un estressor molt important pels adolescents és tot el que té l'estressor escolar. I a vegades també una mica l'interpersonal. I què va passar? Que ens van quarantenar tots. Ens vam quedar tots tancats a casa. I una part d'aquests adolescents van perdre aquest estressor i mantenien unes relacions online que temporalment, no era una mala vida, entre cometes. No era una mala vida. És a dir, bueno, ells es veien online, no hi havia classes, no? Tenim la sensació que aquí van disminuir una mica aquests estressors. Sí que tenim molt clar que ha passat una cosa, també, a partir del mes d'octubre, no? Que és que tota la part més de lleure, d'oci, més social, més gratificant, que això és necessari per l'individu i per un adolescent, que és un moment de la vida en què, evidentment, es gestiona tot això i apareixen les relacions socials, doncs això no ho han pogut tenir. Com un dia em deia un adolescent, és que la meva vida actual és institut, casa, institut, casa, institut, casa. Tenim la impressió que els estressors en la seva vida han estat per igual, però si parléssim d'una manera molt col·loquial, les vàlvules d'escapament
que suposa el lleure, el poder sortir, el que també comentava la Júlia, no? Aquesta com criminalització que s'ha fet, no? En alguns moments, no? Tota aquesta part, doncs, més relacionada amb el plaer, amb el benestar social, no ho hem tingut. I ens dona la impressió que això pot haver explicat, en alguns casos, el per què hem tingut un increment. Bé, aquesta és una de les coses que tenim, per no extendre'n més. Què més tenim? Home, hi ha un programa, que és el programa Salut i Escola, que és un programa que es fa, doncs, a cavall entre el Departament d'Ensenyament i Departament de Salut, no? És un programa que no està desplegat a tots els instituts. És un programa que, bueno, consisteix, segurament amb això de la Glòria també el deu conèixer i potser també altres de les persones que m'acompanyeu el coneixeu. És un programa que implica una consulta oberta amb un personal d'infermeria que s'adreça a l'institut un parell d'hores a la setmana o cada 15 dies, depenent això. I també això també ens ha ajudat una mica a fer detecció de casos que potser no haurien arribat a la xarxa de salut mental. I que hem anat allà amb un espai de confidencialitat, un espai inicialment de confidencialitat, explicar, doncs, a un professional extern al centre unes dificultats o unes situacions que s'estan trobant. En algun cas això s'ha pogut gestionar des d'allà mateix i en altres casos això, doncs, parlant amb l'adolescent, s'ha pogut després revincular al servei de salut mental. Penseu que tenir vinculat a una persona amb risc suïcidi a un servei de salut mental és protector de suïcidi. Molts cops els suïcidis consumats els tenim, malauradament, amb nois i noies que no han estat mai a un servei de salut mental. Fins i tot nois i noies que us diria que potser, fins i tot si han fet una visita al pediatre o al metge de primària, això no s'ha identificat. I, bueno, a part d'aquest programa, que ja us dic que ens pot ajudar això, després també tenim altres accions específiques. Mireu, una acció molt específica és tot el que té a veure amb formació, també anat sortint, però amb formació que podem fer especialment amb professionals de l'ensenyament. Perquè gestionar la conducta suïcida, les autolesions, que no n'hem parlat gaire, però les autolesions, que a vegades ho posem al mateix paquet i que no tenen per què ser el mateix, però que realment és una conducta que quan apareix dins d'una aula amb un cert contagi social entre el grup, doncs és difícil, és de difícil maneig. Molts cops els docents els que ens diuen és que jo no sé com haig d'actuar davant d'això. Perquè encara que sorprengui, en el currículum formatiu d'una part del professorat, no sé si de tota, però el que a mi em transmeten és no tenim una formació en salut mental. Quan la tenim és perquè ens l'hem procurat nosaltres, però no hi ha dins del currículum ordinari de formació de mestres formació clara en salut mental. Llavors, què fem, per exemple, des de part taulí? Aquí doncs, treballem molt a mama amb educació. Departament de Salut i Departament d'Educació, també els altres departaments. Però aquí està molt clar que hem d'anar molt de la mà. Llavors, formem. Formar vol dir, doncs, evidentment, explicar molt bé, posar en context què són aquestes conductes, quines són les variables relacionades, què és el que podem fer des de cada àmbit, què és el que no hem d'esperar que faci educació, què és el que podem fer des de salut. Bé, això és una de les coses que també fem i per acabar i no extendre més, una última cosa que tenim, que vam crear ja fa un temps, uns anys, i que segurament les persones més properes al territori potser us sonarà, es va crear una pàgina web pensada, doncs, per... Tu, Glòria, segurament et sona, la coneixes? Sí, sí, està molt bé, està superbé. I jo la poso sempre a la bibliografia, que ho sàpigues, A la bibliografia de les sessions esteu allà. És una pàgina web que es va fer, us he de dir, amb molta il·lusió per part dels professionals, vull dir, vam posar-hi també moltes ganes, de prevenció en salut mental, adreçada a adolescents. I són com també, doncs, petites píndoles, no?, amb missatges molt clars, molt intentant apoderar a l'adolescent perquè, com a una primera font d'ajut, amb això, doncs, puguin tenir un primer recurs. Evidentment, aquesta pàgina també permet que, si amb allò no en tens prou, puguis adreçar-te, hi ha un espai, a fer una consulta urgent on se't respondrà en breu, és a dir, 24 hores, 48 hores, per part d'un professional. I és la pàgina web Manlleu, no? Llavors, això és una de les coses que també hem fet. Però jo, per acabar, sí que diria que penso que tot això que fem ho hem de posar en el context de tot el que feu des d'altres institucions i entitats. O sigui, la prevenció del suïcidi, cadascú té una responsabilitat, però la prevenció i la intervenció en aquestes conductes l'hem de plantejar des d'una òptica que va molt més enllà, evidentment, del fàrmac i de la psicoteràpia. Us ho dic així de clar. Hem de tenir una visió molt més àmplia. Prevenció del suïcidi és que aquell noi torni a l'escola. Això és prevenció del suïcidi. Deixar l'escola, abandonar l'escola, ens incrementa el risc de suïcidi. Prevenció del suïcidi és que amb la treballadora social busquem lleure on puguem vincular. Moviment associatiu. Sabem que el moviment associatiu és un factor protector. Dona coherència, dona consistència al noi, li dona, bueno, acompanyament. És això el que us volia transmetre. Doncs tanquem aquest bloc, aquest segon bloc, en el que ens heu pogut explicar quines són les accions que esteu duent a terme des dels diferents estaments, Salut, Ajuntament, el Consell Nacional, APSES, i no sé si han fet alguna pregunta les persones que avui ens acompanyen. Vanessa, Nil?
Doncs sí, tenim una pregunta de la Iolanda, l'únic que sí que és veritat que anem una mica justos a temps, i aquesta pregunta va adreçada al Joaquim. Llavors, si la poguessis respondre de la manera més breu possible, que diu: diverses famílies de tutorants que tinc i he tingut que s'han trobat en aquesta situació i que han tingut un fill en aquesta situació, ens expliquen que s'han trobat molt desemparats quan han portat els seus fills i filles al taulí. Disculpa, Joaquim, però parlen que des d'allà els atenen a urgències, però que després no hi ha cap atenció. Aquest és el nostre hospital de referència i ens pregunta si podries explicar-nos quina és l'actuació un cop surten d'urgències. Sí, intentaré ser breu. Bé, això és evident, Yolanda, que això no hauria de ser així. És a dir, si això ha estat així, no hauria de ser així. En principi, qualsevol noi que consulti a part taulí, noi adolescent, que consulti a part taulí per una conducta autolítica, el que no sortirà sense cap seguiment. Sí que és veritat que quan s'activa el codi risc suïcidi, aquí el protocol és molt clar. Clar, qui activa el codi risc suïcidi? Ho activa el psiquiatre a partir de fer una valoració del risc de suïcidi d'aquest noi. El que vull dir és que si ha fet una tentativa autolítica, aquest noi segur que quedarà vinculat. Si hi ha una idea suïcida que el psiquiatre doncs, valora com a greu, no? I quan dic com a greu, com que realment doncs, tenim un risc important, fins i tot potser com quan fas una tentativa greu, quedarà inclús ingressat a la planta d'aguts, no? O en tot cas quedarà vinculat amb una visita a consulta externa. No hauria de passar que no hi hagués un seguiment. A vegades sí que passa que a part hauria atent persones a urgències que després el seu seguiment ambulatori no correspon al servei de salut mental de part taulí i que s'ha d'adreçar doncs, a un altre sector sanitari. Però d'entrada, quan se fa una atenció urgent, i estic parlant específicament en conducta suïcida, això no ens hauria de passar. I si passa, evidentment, seria un motiu doncs, perquè tu també o la persona que li ha passat doncs, que intentés doncs, fer una identificació d'aquest cas i doncs, dir bueno, què és el que ha passat, perquè no tindria sentit que passés. És veritat que a vegades aquí se'ns barregen altres temes, no m'extremen la resposta per ajustar-nos a temps, però hi ha un tema que a vegades també s'atén a urgències i que té una canalització diferent, que són les autolacions no suïcides. No? Mm-hmm. Les autolacions no suïcides sí que se li ha donat també una atenció, però no és l'atenció que es fa des del codi risc suïcidi. És a dir, fent un resum i que sigui vàlid per tothom i perquè tothom entengui, quan s'activa el codi risc suïcida, que això ho farà la persona que està veient, doncs, en aquest cas, en el noi o la noia, sí que aquí tenim un seguiment i una traçabilitat d'aquest cas molt estreta, amb 3 dies màxim, primera visita. Quan no s'activa això, habitualment hi ha visites preferents que sí que tenen un marge més ampli. De totes maneres, per exemple, part taulí no és un dels hospitals, parlo de salut mental, que tingui una llista d'espera àmplia per primeres visites. De fet, som un dels dispositius que tenim una llista d'espera en aquest sentit menys curta. Puc afegir una cosa, Joaquim? Sí. Que això que has dit ara és com molt clau, aquest últim apunt. L'altre dia, no?, també amb la trobada de la Irina, que va fer ella una presentació, parlava molt d'aquestes, no?, autolacions no suïcides, i és molt important perquè a vegades també les famílies no comprenen, no?, com és que no hi ha hagut doncs, aquesta derivació cap al codi risc. I és també doncs, perquè, com comentaves, no?, perquè aquella autolació no correspon a un intent de suïcidi, no s'activa aquest. Malgrat, no vol dir que no s'hagi d'acompanyar, perquè, òbviament, doncs, hem d'acompanyar aquesta jove que ha canalitzat el dolor d'aquesta manera. Però és important també perquè les famílies doncs, es poden sentir molt... No, és un moment molt complex i es poden sentir molt, molt soles. No? I també és important fer aquesta puntualització que el codi risc s'activa quan hi ha doncs, aquest intent de suïcidi. Doncs em sembla que només hi havia aquesta pregunta, Vanessa, si no ens ho dius, crec que només hi havia aquesta. I si és així, a més, com que anem amb el temps molt apressat, doncs anem a veure quines són les futures línies d'actuació, perquè ja ens hem situat en quina és el present, quines són les eines, a més, de les quals disposem, però hem de mirar el futur i el futur proper. Ho heu deixat molt clar, que del suïcidi se n'ha de parlar, que s'ha de desestigmatitzar, que s'ha d'eliminar aquest tabú, però a on i de quina manera? En el cas, per exemple, dels joves i els adolescents dels que estem parlant, ha sortit diverses vegades al llarg d'aquest debat les xarxes socials. Quin paper poden jugar les xarxes socials tant en la prevenció com en el suïcidi juvenil? Qui s'anima? Va. Bueno, ja m'animo jo, tot i que no és el meu fort. Quan parlaves de futur... Pilar, no et veiem, no tens la càmera encesa. No et veieu? Com a mínim jo no. La veig. Sí, vosaltres la veieu, doncs ja està. Fantàstic. És que a vegades el Teams fa aquestes coses. Vale, perfecte. És que hi ha hagut un moment que
Se m'ha apagat l'ordinador i he tornat a entrar. Em sentiu, sí? Sí, perfecte. Sí, amb perspectiva de futur, jo crec que les xarxes juguen un rol essencial, però jo crec que ja hi ha experiències i hi ha gent que ho està estudiant i crec que ens hi hem de fixar bé i veure bé com ho farem i fer-ho, evidentment, com un mitjà de relació i de comunicació que és fonamental pels adolescents i joves, però hem de saber com fer-ho. Hi ha un altre apartat que abans algú de vosaltres ho ha comentat i és que les pròpies xarxes també hem de poder analitzar i veure si són productores de determinades problemàtiques perquè també determinen determinats missatges, etc. Hi ha un altre aspecte. Jo de les xarxes socials jo crec que està clar que s'ha de tirar endavant, però cal veure com fer-ho i de quina manera i de la mà també de gent jove, doncs, tipus Consell de la Joventut i d'altres. Però també analitzant-ho i estudiant-ho, todo no vale. Igual com s'aplica l'anàlisi i s'aplica el seguiment dels projectes, doncs en l'àmbit de salut i en l'àmbit també hem d'anar mirant perquè ara no per la pressa, vol dir hem d'anar sense pausa, però pensant bé el que fem. I hi ha un altre aspecte que m'agradaria posar sobre la taula i jo crec que és el tema de les relacions. És a dir, i aquí crec que els ajuntaments, ja que ens convida un ajuntament com el de Santa Perpètua, crec que som uns actors claus en aquest sentit, perquè toquem territori, toquem persones i som actors que tenim al nostre abast allà a petita escala, coneixem tots els actors que hi ha, tant els actors de l'àmbit sanitari, però sobretot els actors de la relació social, els actors del lleure, els actors de... Ara no els diré tot, no? Però, i això és fonamental perquè, clar, en l'àmbit preventiu, molt bé, està l'atenció sanitària, està tot, però després, si utilitzant l'exemple que posava el Joaquim, no? Si aquesta treballadora social del Codi Risc Suïcidi s'ha de tornar mica buscant a veure on pot vincular aquell noi o aquella noia, això li serà molt difícil. Ara, si en aquell entorn hi ha una infraestructura comunitària i a mi m'agrada dir-ho així, i poso l'exemple que hem construït nosaltres perquè és el que conec, no per res més, no? Però jo quan deia que tenim taules de salut mental en els districtes, per nosaltres això és una arquitectura. Arquitectura perquè forma part del nostre sistema de salut mental. I en aquesta arquitectura aquí hi ha, doncs hi ha el centre de joves, l'associació dels diables, per dir alguna cosa, el no sé què, també el CESMIC, també no sé qui, si més no, hi ha la capacitat perquè això es conegui i es pugui connectar. Perquè si ens oblidem d'aquesta part de relació social, o sigui, les xarxes són fonamentals. I ja dic, jo és un tema que conec poc i dient que són fonamentals i em quedo tranquil·la, diguéssim. Però no hem d'oblidar la relació i poder connectar aquell jove o aquella jove si realment està desconnectat amb un àmbit lúdic o amb l'escola o amb qui sigui, però connectar-lo en l'entorn comunitari. Hi ha moltes oportunitats en l'entorn comunitari. Hi ha moltes associacions, clubs esportius, clubs àmbits educatius, i això no ho podem descartar, perquè al final la vitamina bàsica per la salut mental és la relació. I per tant, si aquesta relació, i aquí els ajuntaments, no tenim competències, però el fet de no tenir competències no vol dir que no tinguem prioritats i que no tinguem capacitat per favorir aquesta relació. No cal que el centre esportiu sigui nostre. Tampoc ho és el CESMIC, tampoc ho és l'escola nostra. Però, en canvi, tenim la capacitat de seure'ls i relacionar-los. Jo crec que això és fonamental per la salut mental en general, pel benestar en general. Però si parlem de prevenció del suïcidi, és fonamental. Només. Aprofito jo, ja que la Pilar doncs, comentava el tema de les xarxes, per donar-vos una dada que crec que també ens diu molt, no? Que bé, que si no ens hi posem amb les xarxes, o sigui, cap on anar al futur, doncs sí, hem d'aprendre a utilitzar la xarxa per fer prevenció. Però es posa una dada molt, que a mi em va semblar, bueno, molt gràfica, no?
als Estats Units, quan es va estrenar una sèrie que segurament tots us sonarà i coneixereu, no? La sèrie de 13 raons, no? 13 razones, no? Aquesta sèrie, doncs, el que va passar va ser que, bueno, ja sabeu que ja un ho pot mirar tot a partir de Google, no? Mirant quantes cerques es fan. Doncs el que es va veure és que la cerca del terme suïcidi, us donaré les dades exactes, va créixer notablement, perquè d'un dia a un altre va créixer 1,5 milió de recerques, no? Més sobre, buscant el terme suïcidi, a partir de, a bé més, doncs, el primer capítol d'aquesta sèrie, no? Clar, cap on va també la prevenció, no? Perquè jo ara aquí podia dir, doncs, mireu, està clar que no hem de permetre que es facin visionats de sèries d'aquest estil. Jo us podia dir això, no? I podíem dir, ja està clar que hem de tenir un control i hem de posar una legislació molt més estricta i dura en quins continguts ja no la xarxa. Bé, podíem anar amb aquest objectiu. Però aquest objectiu, primer, no és gaire realista i, segon, d'alguna manera, jo estic plantejant un món ideal que no existeix. Jo penso que a vegades també és molt important, no potser si mires o no la sèrie 13 raons, què passa després d'aquesta sèrie? Perquè tu pots veure la sèrie 13 raons i la pots veure, fins i tot jo diria, en família, i en pots parlar, no? I pots d'alguna manera parlar i fins i tot dir, escolta, tu si trobessis la situació del protagonista, tu què en penses, no? Tu què faries, no? I això també és, bueno, quan ara parlem de què es pot fer, no? Les accions futures, quina ha d'anar? Doncs potser ha d'anar en que igual que va haver un moment que les famílies van començar a integrar, que en algun moment s'havien de plantejar, abordar temes que abans s'evitaven, com parlar de relacions sexuals, com parlar de relacions afectuoses, com parlar... Doncs potser també haurem de començar a parlar d'aquestes coses, no? I per tant aquí, bueno, la xarxa social ens dona la possibilitat de poder començar a utilitzar-la amb aquest objectiu, no? Posar-la al nostre servei. Com dèiem al principi jo, doncs penso que hi ha influencers, youtubers, no? No sé, no vull posar exemples molt concrets, però no sé què passaria si busquéssim un referent per l'adolescent molt clar, que sortís a la xarxa social dient que quan hi ha problemes a la vida, què és el que podem fer? No sé si jo tindria molt més impacte que no gastar potser una milionada de diners en programes de prevenció que molts cops es queden, o sigui, podríem dir que ens donen molta satisfacció als professionals, però que tenen molt poc impacte. No? Això és una de les coses que penso. L'altra cosa que penso, clar, home, sabem, i aquí tornem a accions molt concretes, perquè a mi m'agrada pensar en futur, però en concret. Mireu, sabem, o sigui, el suïcidi consumat, per exemple, és una de les coses que ens preocupa més, no? I sabem que hi ha uns mètodes de suïcidi consumat que són molt letals. I a vegades hi ha mesures que, tot i que tenien un cost econòmic inicial, després tenien un cost en estalvi de vides molt gran. Només que tinguéssim, imaginem, tota la xarxa ferroviària del nostre país, les estacions de metro, de tren, doncs automatitzades, d'aquestes que ja hem vist en algun cas en què les portes es tanquen i s'obren. Això ens permetria que situacions tristes que ens poden haver explicat d'una discussió de parella en què un doncs perd els estreps i que acaba amb un trencament de parella i que la persona perd tant els papers que no veu cap altra opció que dir la meva vida ja no té sentit i que pren un mètode molt letal, doncs una cosa que sabem és que quan no tens accés al mètode, aquest dia que ho veus com el teu fi, unes hores després ja no hi ha una fi. Però si tu has pres aquesta decisió, ja no pots tornar enrere, no? I l'últim, ho he dit molt al principi, però igual que hi ha hagut campanyes de sensibilització del càncer de colon i les hem pogut veure pel carrer, no? Igual que hem tingut campanyes de sensibilització doncs, que ens han pogut bueno, informar doncs, de problemes de salut, no? Potser hem de fer campanyes de sensibilització d'ampli espectre en relació al suïcidi. I potser l'acció futura és que puguem veure, bueno, doncs, igual que podem veure quan hi ha eleccions, doncs, penjades pancartes que fan referència a que votis, doncs, potser podem també tenir algunes pancartes que facin referència a bueno, missatges en relació a que aquest és un problema que existeix, que se'n pot sortir, missatges que empoderin a que això té una solució, que té una sortida, no? Que hi ha qui et pot ajudar. No? I aquí també crec que això és una prevenció ja molt més universal i que hem d'implicar tothom. I aquí hem d'implicar, des de la gent que és creient, doncs segurament el capellà, que té que tenir formació en això, a la persona que mai anirà a una església i que possiblement estarà vinculat bueno, completament a l'extrem contrari, que potser doncs, el forner, no? El forner doncs, també té que tenir aquesta formació. Llavors, bueno, hem de pensar en campanyes de sensibilització. Sensibilitzar fa que estiguis informat. Avui en dia la majoria de les persones ja tenen clar que la depressió és una malaltia. Fa molts anys la depressió es pensava que era una vulnerabilitat que tenia la persona, una feblesa. Bueno, això també crea canvi. Jo seré breu, però em perdonareu. Volia destacar una cosa que s'ha comentat anteriorment, que era la perspectiva de gènere també les dades, que considerem que és important destacar-la sempre. De fet, van sortir estudis de just la post-confinament, perquè pandèmia encara n'hi ha, de que qui sortiria més afectat a nivell emocional i a nivell de salut mental serien les dones joves, especialment, entre els 16 i els 34, per allà. Llavors, també l'importància de parlar-ne i de veure què hi ha al darrere. Una altra dada que m'agradaria només destacar i passo a respondre a aquesta pregunta és una que destaquem com a consell normalment,
que surt de l'enquesta catalana de joventut del 2017 i fem un incís en dir 2017 sortíem de la crisi del 2007-2008 i era prepandèmia i ens agradaria saber com estaria aquesta dada si es repetís l'enquesta avui en dia i què sortiria. I que ens destacava que el 44,5% de les persones joves sentien angoixa i tristesa per no poder arribar a final de mes. Llavors, també el fet de com tot està connectat, com persones joves, més enllà d'infants, les persones joves amb la falta de perspectiva de futur en quant a ocupació, les dificultats a l'hora d'emancipació, la manera que afecta i és determinant en la nostra salut mental i també tot el que bé segueix. Llavors, per contestar la pregunta de les xarxes, estic molt d'acord amb el que s'ha comentat, no? Destacar que les xarxes són importants però també poden ser perilloses. També s'ha comentat això, no? Que moltes vegades són les mateixes causants de situacions extremes. I per tant s'ha de saber com utilitzar-les i com comunicar-hi a través d'aquestes. Com comentava la Pilar, potser és important parlar amb les joves i veure de quina manera comuniquen d'una manera que sigui clara la informació. Tampoc s'ha d'infantilitzar, no s'ha de pensar que joves vol dir que la informació ha d'arribar d'una manera totalment mastegada i com si fóssim nens petits, però sí que ha de ser una manera clara i acollidora també per nosaltres. Tampoc han de ser paraules supercientífiques, específiques, perquè tampoc t'hi sentiràs identificat. No? I finalment, potser ja no estan de xarxes, però ho comentava el Joaquim, l'importància de parlar-ne a l'àmbit familiar, com se'n parla ara amb més facilitat de temes de relacions sexuals, etc. Perquè, com a experiència personal, jo he notat que entre joves és molt fàcil parlar de vaig a la psicòloga, vaig al psicòleg, necessito ajuda. I moltes vegades el problema neix a l'hora de dir però no vull parlar amb els meus pares, no vull comunicar i nosaltres com a joves no ho podem pagar. Llavors, és el punt de dir no hi vaig perquè no m'hi sento còmode parlant amb família, perquè no s'ha creat aquest espai de comunitat i de poc estigma també, de rebuda de la família, de com ho reben, que a vegades potser es rep com, com un fallo, no? Seu i de quina manera es culpabilitzen, però de passar més enllà i d'entendre que no és culpa de la família, sinó de determinants socials i que han d'ajudar. Per sort, moltes famílies ho fan. Però que nosaltres mateixos com a joves a vegades veiem un mur que potser no és cert, però ho veiem. Llavors també d'introduir-ho com a un tema normal de parlar. Uau, bueno, he dit coses no? tan interessants, tots i totes. Lligo amb això que deies ara, Júlia, no? Aquest últim apunt, jo considero que estem en un moment on també a nivell familiar ja hem passat potser, no? Hem superat el tabú del sexe. No? Diguem, pas, no? Això ja tenim... Bueno, ho estem fent ello, no? Una sí. Miqueta, si més no, no? Estem fent ello. I ara estem amb el tabú de la mort. Ja portem, no? Molt temps amb el tabú de la mort i amb el tabú de parlar del dolor, no? I aquí, no? Per què se'ns fa difícil també de parlar de conducta suïcida? Perquè té grans tabús, entre ells el tabú de la mort. Per tant, és cert, no? Que com a famílies, també com a societat, doncs ho hem d'abordar, no? No tenir por de parlar del dolor, de parlar de les pèrdues i de parlar de la mort. I després, no? Joaquim, recupero una cosa que a mi m'agrada també sempre molt destacar, que és que moltes coses ja estan fetes, no? Quan parlaves de salut i escola, exacte, si això ja existeix, no? Ja, agafem-ho, que sabem que funciona, no? Anem a replicar. Tu mateix ho deies, no? Vam començar amb el codi risc i això s'ha replicat. Moltes vegades és veritat que destinem molt de temps i esforç a tirar endavant projectes necessaris, però que a vegades no... arriben no després a agafar una practicitat, no? I potser tenir molt clar tots els recursos dels que ja disposem o projectes que ja han funcionat, doncs és també una mica la clau, no? Vosaltres, per exemple, Pilar, també em feia pensar, Joaquim, teniu aquestes marquesines, no? Mm. Que heu instaurat, no? Amb el telèfon de la prevenció del suïcidi. Per tant, doncs vinga, no? És una manera també de això ha funcionat, doncs vinga, cap a on ho podem portar, no? Anem replicant, perquè hi ha molts projectes que ja existeixen a nivell de xarxes, per exemple, arrel també de la crisi del Covid-19, es va obrir aquesta aplicació de la gestió emocional.cat, no? Que ara també han incorporat una part d'atenció a famílies, no? En relació al malestar dels fills. Sí, és cert que aquí
no? Júlia, no, no tenim encara, no està vinculat a joves, però jo penso que estan, bueno, estan aquí, eh? Estan treballant en aquest procés. O el Mind You, no? Tu mateix, Joaquim, que comentaves. Per tant, a nivell de xarxes ja podem trobar bons referents. El que passa és que actualment sí és cert que no tenim la balança equilibrada. És a dir, ens trobem amb molts més retos virales, pàgines, foros, que estan fent una, que estan estimulant una conducta pro-suïcidi i, per tant, sí que estan contribuint a que hi hagi un efecte contagi a nivell de xarxes i encara l'efecte papagueno, no, que és aquest efecte protector, doncs encara no està igualat, no? Per tant, les xarxes poden aportar tot el millor i tot el pitjor. I també quan ens trobem amb coses que potser com a adults professionals, perquè clar, això també ens costa molt, no? Treballem en aquest ambient. Quan adults professionals ens arriben certs recursos o certs mitjans o certes sèries, no? Com a Por 13 Razones, i tu analitzes dient, bé, la sèrie doncs té les seves carències, aprofitem-ho. Aprofitem-ho que no podem lluitar contra el fenomen Netflix. Això no, no passarà. Però ha arribat, oi? Doncs jo recordo quan va arribar a Por 13 Razones que els meus alumnes de 6è l'estaven veient, 6è de primària, i la veien sols i soles. Per tant, parlem molt a l'aula, parlem de... perquè no, la sèrie té les seves coses bones, també, no? A nivell de relat. Bé, o sigui, com a resum, cap on anem, cap al futur? Doncs, per mi, no, una mica la clau seria, doncs, anem acumulant forces, que hi ha coses que estan funcionant i posem-hi també aquesta estructura per seguir endavant. Jo, si em permeteu afegir una cosa, que ara al sentir la Glòria em suggeria, jo crec que, i abans ja ho he dit, hi ha moltes coses que funcionen i que estan textades i que estan funcionant. Potser el que ens falta i que hauríem de posar-nos-hi en tenir una estratègia comuna. Mm. I llavors, perquè clar, estem fent molt petites o grans coses, tothom fa petites grans coses en funció de la capacitat que té, però potser el que fa falta és una opció decidida i que sumi amb una estratègia comú i que cadascú, des del lloc on ocupa, que faci allò el millor que pugui però que ho sumem i que no calgui inventar coses noves i, si cal, les inventem, no? Però sí que falten aquestes orientacions més generals i que ajudin a que el que es fa des d'APSES o del que fa el Consell de la Joventut o des del Parc Aulí tingui més ressò, però no perquè per donar-los una medalla, que segur que se la mereixen, sinó senzillament perquè d'altres ho puguin fer i que allò tingui extensió. Jo, agafant l'exemple del Codi Risc Suïcidi, és un bon... D'acord que és una estratègia agafada pel departament, però justament la gràcia del Codi Risc Suïcidi és que el fa tothom, que és algo que se sap que funciona i que el fa tothom. Llavors, potser val més fer menys coses, però fer-les extensives i que agrupin a tot el territori i que ajudin a tothom. I que aquestes coses que ja sabem que funcionen les posem sota un mateix nivell de coneixement i que sumem a l'escola, és que la Glòria ho deia, ja hi ha coses que s'estan fent, o hi ha guies, o hi ha, etcètera. Doncs anem tots cap a una estratègia comuna. Jo crec que hauríem de demanar, i em consta, perquè el departament, el Pla de Salut Mental ha treballat amb una estratègia nacional de prevenció del suïcidi, i suposo que amb el nou govern s'aprovarà, però és que és cap a on hem d'anar. És a dir, que hi hagi una estratègia comuna i que sigui igual Vallfogona que Barcelona, que Terrassa o que Sabadell. Igual en el sentit, en el sentit de la mida que toqui, no? Però perquè, si no, clar, nosaltres quan ens hem posat a treballar amb el tema del suïcidi comences a mirar i hi ha moltíssimes coses boníssimes, però el problema és la mida. I llavors el que hem d'aconseguir és fer economia d'escala i que sigui més ampli. I, per tant, és el que deia, si hem de copiar, si a l'escola ja hi ha instruments, hi ha coses que funcionen, coi, no n'inventem de noves i dediquem els nostres esforços a generar una campanya sota unes directrius que són generals o uns criteris que són generals i estan textats i que estan funcionant. Jo opto una mica per aquesta economia d'escala i per anar més globalment. Crec que tots anàveu
dient que sí amb el cap. Per tant, aquesta era una pregunta que es volia fer de la política pública cap a on havia d'anar, però crec que està clara amb aquesta resposta que ens ha donat la Pilar. Sé que tenim dels ajudants de les persones que ens segueixen, hi ha molts que són mestres o professors, treballen directament a l'educació i se'ns està quedant allò una miqueta el temps molt, molt escurçat, però volia saber també una mica el que parlava la Glòria, no? En un moment en el que en una aula se't dona una situació de que un company ha fet un intent autolític o s'ha suïcidat, com s'aborda? Com hem d'abordar això dins de l'aula? Començo? Sí? Clar, aquí una miqueta, no? En el cas, per exemple, doncs, si som una tutora o un tutor, no?, que detectem que hi ha una senyal d'alerta, és a dir, a les joves, no?, moltes vegades donen aquestes senyals d'alerta, o ens han explicat un company o una companya que hi ha hagut una autolesió, o ha sigut el mateix alumne que ens ho ha explicat, també és important saber que els alumnes sempre escollen qui volen explicar, no? Vull dir, necessitem uns vincles segurs i uns espais comunicatius segurs també dins del centre, perquè l'infant se senti, no?, se senti empoderat d'explicar-nos-ho. Tant, el primer que hem de fer quan detectem una situació d'aquest tipus és poder parlar amb aquest alumne, trobar un espai, un moment per poder parlar, per poder explorar una miqueta què ha passat i amb aquesta exploració derivar cap a salut mental. Vull dir, jo sempre deixo molt clar, nosaltres com a escola no fem diagnòstic, fem acompanyament, no? Per tant, l'hem d'acompanyar, li hem de dir, jo, si li hem donat aquesta confiança per dir jo seré el teu referent a l'escola, estaré aquí, però ara en aquests moments hi ha persones que també et poden ajudar molt i t'ajudaran, no? I per tant, quan hi hagi un cas d'autolesió, derivar. Quan és un cas per mort per suïcidi, aquí hem de fer un acompanyament en el dol, no? Per tant, també és important tenir en compte que com a centre estarem visquent el que coneixem com a dol col·lectiu. Aquí també hi ha molts protocols escrits, hi ha llibres boníssims, com el Centre Educatiu de Dol d'Àngels Miret, que ens donen moltes eines, però hem de tenir en compte que són situacions devastadores on els propis centres educatius i els propis professionals també hauran d'acompanyar-se com a professionals, perquè també viuran el dol en primera persona i després hem d'abordar aquesta realitat amb l'alumnat. Clar, és un tema molt extens, no? Podria parlar molta estona, però una miqueta això, no? Com a tips, no? Quan trobem un cas, acompanyem, parlem, derivem, després, com deia el Joaquim, l'objectiu sempre serà que l'alumne torni al centre, no? I per tant, també com fem aquest seguiment, sempre parlem amb l'infant de si ho vol explicar o no, explorem qui ho sap dels companys, acompanyem també aquests companys que ho saben, i després, si malauradament trobem una situació de mort per suïcidi, que també val a dir que en el nostre context actual el que ens trobem més són aquests intents o aquestes autolesions sense ideació suïcida, però si ens trobem malauradament en un cas per mort per suïcidi, doncs hem d'organitzar-nos per poder fer un treball de dol col·lectiu. I també, doncs, no, també comparteixo que si algunes persones que esteu aquí també veient-nos, doncs, us trobem en una situació d'aquest tipus, que òbviament doncs, també ens podeu contactar i també doncs, us orientarem amb allò que puguem i necessiteu. Ens queda molt poquet temps, però no vull deixar l'oportunitat de que el Joaquim és una d'aquestes persones que està elaborant aquest Pla Nacional de Prevenció del Suïcidi i com que hem dit que anàvem cap aquí, no? Cap a una política pública general, global i universal. Explica'ns una miqueta, Joaquim, per on s'està treballant? A veure, és un pla ambiciós, com han de ser, de fet, els plans, no? I llavors, és un pla que, de fet, la idea és una miqueta, vaja, és un pla com podem dir interdepartamental, perquè tot i que el pugui doncs, liderar salut, l'objectiu és doncs, que és un pla que intenta tocar doncs, totes les àrees, no? I quan dic totes les àrees vol dir que, evidentment, doncs, educació, no? Doncs, treball, no? Xarxes socials, és un pla que intenta doncs, intentar resumir amb un nombre d'accions, també és veritat que això, el punt en què es troba actualment, desconec el pla en quin punt es troba, però que és intentar limitar un nombre d'accions, perquè no es poden fer totes les accions, perquè no és viable, perquè quan un pla és molt ambiciós, el risc que tenim, evidentment, és que bueno, hi ha tants fronts que acabem doncs, perdent-nos, no? I per tant, la idea és, bueno, primer, que té que ser un pla dotat pressupostàriament, jo, evidentment, doncs, penso que bueno, doncs, no podem fer un pla que no tinc una dotació pressupostària. Sabem que el suïcidi és un problema de salut comunitària de primer ordre. Jo a mi ja m'agrada parlar més com no de salut mental. Abans em deia com que el suïcidi era de salut mental. Bé, no, el suïcidi en aquest moment és un problema, si volem, doncs, de salut comunitària, salut pública, perquè, vaja, és entre les primeres causes de mort, la primera o la segona, segons com agafes els estudis.
La primera, exacte. Vull dir, segons quines poblacions agafes o on talles, tens la primera. I això, per tant, bueno, és un pla que té unes línies estratègiques, no? Com unes 10 línies estratègiques. Evidentment, és un pla que ha de treballar tant en aspectes doncs, des de la formació, la sensibilització en tots els àmbits en relació a aquesta conducta, treballar amb tots els grups d'edat, perquè aquí ho hem centrat amb els joves, evidentment, perquè segurament és una població molt fràgil, però també hem de pensar en el suïcidi de la persona de 70 anys i de 80 anys i de 90 anys, no? Que potser a vegades la descuidem, però sabem que el suïcidi en les etapes doncs, de vida avançada té un nivell incidencial. No? També, doncs, com us comentava, és la prevenció. No? El pla també contempla accions preventives que es poden fer, no? I després doncs, la intervenció, no? el que pot haver-hi doncs, des dels diferents àmbits. Insisteixo que, clar, mireu, un pla nacional és molt ambiciós. Aquí la qüestió és després poder posar això en lo concret, no? Si us fixem, a mi una cosa que m'agrada molt de tots vosaltres és que hem anat a estratègies molt concretes. I això és el que ens costa a vegades quan parlem doncs, de fer estratègies, no? A vegades doncs, diem frases que, evidentment, són molt grandiloquents, no? Però dius, bueno, això en concret com es tradueix, no? I tots hem fet aquí doncs, accions concretes. Llavors, Departament de Salut té un compromís molt clar. Jo penso que aquí hi ha hagut un canvi també, és a dir, la conducta suïcida probablement fa 25 anys el Departament de Salut en tot cas la tenia per allà, però no estava ni, vaja. I ja no és només una estratègia de salut mental, és una estratègia clarament del Departament de Salut, no? I aquí també hi ha un canvi. Bueno, també és veritat que s'està visualitzant més el suïcidi i això potser també ens crea una alerta major, però també és veritat que aquest problema ja existia prèviament, no? Però ara s'està visualitzant molt. Quan tu obres un telenotícies relacionat amb suïcidi i adolescents, doncs això té un impacte en la població que també hem de saber gestionar els professionals que treballem en suïcidi, perquè tampoc hem de caure amb el parany de pensar que això vol dir que tots els adolescents d'avui en dia se'ns volen suïcidar. No és aquesta la lectura. La lectura és una altra. La lectura, en tot cas, és que tenim un grup d'adolescents, tenim adolescents que es plantegen el suïcidi com una opció i, en tot cas, hem d'analitzar per què ha passat i com podem fer front a això, no? I, bueno, i no sé, també penso que, ara surt un moment de la pregunta que em feies, però el tema de les xarxes socials, també hi ha una pregunta que jo, que en aquest cas pensava molt quan sentia la Júlia, penso, els adolescents realment han estat alfabetitzats en l'ús de les xarxes socials? És a dir, alfabetitzats vull dir en saber-ne fer un bonus, és a dir, dubto que cap adolescent quan entra a la xarxa social ho faci amb la idea de posar-se en problemes, dubto. Però a vegades t'hi acabes posant problemes. O quan entres a la xarxa, no social, la xarxa, quan tu entres a internet, quan tu entres... S'ha alfabetitzat, és a dir, sabem on ens estem posant, sabem què estem fent, sabem... No? I això en temes molt amplis, eh? Ja no només en conducta suïcida. Molts adolescents diuen, jo les primeres autolesions les he vist per internet. No? Bueno, no les... O les he vist en un company de classe, o prendre pastilles, és que això ho fa molta gent. És a dir, també hi ha hagut aquí un canvi, s'ha banalitzat una mica això de fer una sobreingesta medicamentosa quan les coses no et van bé, no? I, bueno... Tu, Estrella, m'has fet una pregunta molt dirigida al Pla Nacional, jo n'he obert una altra, ja sé que estem acabant, però penso que, ostres, aquí també, no sé, a mi també em plantejo una mica, som analògics els que tenim una certa edat, però els que són digitals, realment, s'està ensenyant a l'adolescent de 11, 12, 13 anys. Júlia, no sé si tu ens pots dir alguna cosa. Segur. Sí, de fet, volia contestar ràpidament, perquè no hi ha gaire temps, però jo considero que no, i també perquè, com ho he viscut jo, no? Jo vaig viure... Tinc 21 anys, jo vaig viure quan es va crear l'Instagram, totes aquestes xarxes que s'utilitzen moltíssim i han creat una manera de sociabilitzar entre les persones joves. Però també he de dir que jo me'n recordo que l'input que ens donaven les persones grans sempre era de prohibició i de quasi tenir por de les xarxes, en lloc de dir, utilitzeu-les, són una eina, però d'aquesta manera, no? Llavors, en lloc d'ajudar-nos a aprendre a utilitzar-les, potser se'ns ha com ensenyat a tenir-ne por directament sense acabar d'explicar el per què. Sense, més enllà dels motius que sempre s'han explicat, que pots conèixer gent que realment no és qui diu ser, etc. Llavors, al final, també ho entenc que són coses generacionals, però coincideixo que no hem tingut aquesta educació necessària també per fer-ne un bon ús. I potser n'hem après a vegades a base d'errors i de viure situacions que ens han fet entendre fins a quin punt pot ser una xarxa perillosa. Puc fer un apunt d'això? No és de Pla Nacional, és d'això, eh? Perquè jo estic esperançada aquest any. Perquè, clar, jo ara porto uns quants anys ja a cicle superior i des de l'escola sí que ho anem treballant. Perquè, clar, el que diem, eh? L'escola per si sol no ho pot fer tot, no? És una cosa social, de famílies, també som una gent més, no? Però aquest any he vist molta més consciència amb les joves a tots els nivells. És a dir, més consciència, no? De dir, sabem que és una eina xula, però sabem que l'hem d'utilitzar d'una bona manera. Després, òbviament, no? Pues, són les seves coses, no? I hi ha els seus conflictes, com a la vida, però sí que
crec que també aquest boom que hi ha hagut per als joves ha sigut un boom per les famílies. Per tant, ningú sabia com gestionar les xarxes, no? I ara cada vegada més, doncs, famílies i escola també, òbviament, i joves, doncs veig que anem creixent d'una altra manera. Mm-hmm. En aquest aspecte hem anat creixent tots, institucions, sí. I a més ens hem hagut d'adaptar també mitjans de comunicació al tema xarxes. Per tant, ens queda molt camí a recórrer, però hem de ser optimistes. Són les 8. Se'ns acaba el temps, però evidentment segur que hi ha alguna pregunta que ens han deixat les persones que ens estan seguint. El Nil ens les porta. Nil, digues. Hola. Mira, l'Albert, que té una pregunta directament per la Pilar, diu que treballa en una entitat a joves, que ja tenen joves tutelats per la DGAIA, i demana Pilar si el material que has comentat que s'ha enviat a les escoles, instituts de Barcelona, on apareixen els recursos com consulta o el telèfon de prevenció, també se li podria fer arribar. Sí. Llavors, si us sembla, ja contesto jo de manera pràctica, com que tenim el correu de tota la gent que ha participat, Albert, li podem demanar directament a la Pilar perquè t'ho faci arribar i podem facilitar. Sembla, Pilar? Sí, sí, em sembla fantàstic i encantada. Vull dir, nosaltres hem treballat amb una petita cartera de recursos, que és el que tenim. Hi ha unes fitxes on explica el que és el consulta, per exemple, quins horaris té, les adreces, els telèfons i els criteris d'accés, bueno, per qui va adreçat, o el telèfon del suïcidi, etc. M'ho fas arribar al mail i jo t'ho envio automàticament i encantada, ho comparteixo amb tothom, només faltaria. Perfecte, moltes gràcies. I hi ha una pregunta del Pol que pregunta: com veieu l'equip docent, la progressiva incorporació d'altres agents educatius en els centres escolars, com és el cas de les educadores socials? Quan més mirades, millor. Vull dir, justament ara els centres tenim tantes realitats que o sigui, jo sóc molt favorable de que certs aspectes els hem de poder treballar des del centre. És a dir, quan més formats, per exemple, estiguem el professor o professora o mestre, no?, per treballar l'educació emocional, és a dir, aquella activitat la podem fer dins l'aula i no vindrà una persona externa a fer una activitat que a vegades pot quedar una miqueta com bolet, no?, com diem dins les escoles. Per tant, hi haurà part, no?, de que nosaltres podem assumir, i crec que tenim també aquest deure d'assumir-la, no?, mica en mica, en formació. Ara, dins del centre, quan més mirades i més tinguem, més també ens permetrà, doncs, treballar després amb aquesta xarxa que comentàvem, no?, de l'hora de derivar, d'acompanyar famílies. Jo, encantada, vaja. Jo, en aquest sentit, si em permeteu, nosaltres tenim l'experiència de treballar a Barcelona amb el Pla de Barris, és a dir, Barcelona té una estratègia específica pels barris amb majors dificultats socials i això és una estratègia que es diu Pla de Barris i s'estan dotant aquests barris de programes i projectes específics. Doncs això s'ha treballat amb el Consorci d'Educació i s'ha tirat endavant, ja porta uns anys, una estratègia per a les escoles d'alta complexitat, a on s'incorpora, doncs, diverses figures, educadors socials, treballador social i també les figures dels, no els agrada que ho digui així perquè ens entenguem, els educadors emocionals, sí, val? Els EMOs, i ha sigut una experiència molt reeixida que ha funcionat molt bé. Com deia la Glòria, la perspectiva d'aquesta experiència és temporal llarga, val? Perquè són escoles d'alta complexitat on l'equip pedagògic té certes dificultats per la complexitat social que hi ha en aquella escola, però és algo que s'ha treballat conjuntament, és a dir, el projecte s'ha treballat conjuntament a iniciativa, diguéssim, del Consorci d'Educació. És més, abans d'ahir vam presentar l'extensió d'aquesta manera de treballar i aquest proper curs, perdó que vosaltres treballeu en cursos, hi haurà 81 escoles a la ciutat que treballaran en aquest sentit. Això és per tota la vida, esperem que no, perquè l'aprenentatge i la incidència, doncs, permeti que al llarg del temps no sigui així. O un altre exemple, per exemple, amb l'Agència de Salut Pública
fem, bueno, fa l'Agència de Salut Pública una intervenció, bueno, no una intervenció, un projecte que es diu 1, 2, 3 emocions, que és introduir tot el tema emocional des dels més petitons, des dels P no sé què, no ho vull dir malament perquè no em conec bé, i anar avançant en els diferents graus escolars, ara ja està en els primers cursos. Això es va fer un pilot i bàsicament és formació del professorat perquè, com tu deies, Glòria, pugui assumir aquest instrumental i aquest recurs en una manera de fer en la seva tasca habitual, perquè qui en sap són els educadors, que per això heu estat formats. És a dir, els extraterrestres, els que venim de fora, dic, si no està pactat i no està treballat conjuntament, sabem de la nostra especialitat. Però com tractar amb els alumnes, com pedagògicament treballar-ho, doncs, són dos models que potser són diferents. No sé si responen a la pregunta que feia aquest company, però jo crec que en el cas de les escoles d'alta complexitat estaria amb tu, Glòria, que clar, són mirades, però és que a més hi ha molta complexitat i a vegades s'han d'abordar aspectes socials o aspectes que no hi ha ni el temps ni el coneixement potser és suficient. Però que en tot cas hauria, la meva visió, la nostra visió és que amb els anys hauria de tendir a extingir-se, doncs perquè aquesta complexitat socialment s'hagi pogut abordar. Altra cosa és veurem si és possible o no. El que tenim clar és que no tenim temps. Yeah. Ens encantaria tenir temps per més, perquè aquesta reunió ens donaria per molt més, aquest debat ens donaria per molt més, però a mi el que m'ha quedat clar és que la salut mental i emocional és una problemàtica present a la societat. Això sí, que sembla que aquest context de pandèmia en el que estem vivint, doncs, ha destapat, no? I que sembla que ara és el moment de posar-hi solucions. Per tant, benvinguda sigui la pandèmia si afrontem un problema que teníem i que semblava que no el volíem reconèixer. Per tant, se li comença a donar la importància que mereix. M'ha quedat clar també que la culpabilitat i la responsabilitat és de tota la societat en genèric, que hem de treballar en global, que hem de fer una prevenció transversal, que hem de deixar de no parlar-ne, sinó parlar-ne obertament a les famílies, a les aules, a les nostres xarxes, ben parladet, això sí, com sempre, no? Però que hem de fer moltes coses i que anem en un bon camí. Jo és la conclusió que es trec de les vostres quatre intervencions. Per tant, d'entrada, us agraïm molt sincerament les vostres aportacions, al Joaquim Puntí, a la Júlia Rosana Sánchez Valverde, a la Pilar Solanes i a la Glòria Inesta, també la disposició dels nostres assistents, els que ens heu acompanyat avui, i també a les altres dues sessions d'aquest cicle, i per tancar aquesta formació que s'ha dut a terme des de l'Ajuntament de Santa Barbètua, ara donarem la paraula a l'alcaldessa de Santa Barbètua, Isabel García. Isabel, quan vulguis. Molt bé, doncs escolteu, molt bona tarda a tothom. Demanaria que la regidora també connectés la càmera, si us plau, que ha estat una mica la protagonista d'aquestes jornades. Anna, connecta't, molt bé. Escolteu, com els bona tarda. De Santa Perpètua, permeteu-me que us dirigeixi unes paraules per cloure aquest magnífic cicle de conferències i debats. El primer que vull fer és felicitar la regidora de Benestar Social, Infància i Adolescència per l'organització d'aquesta jornada que està tenint una important participació i difusió de tots els seus continguts. El tema escollit, prevenció del suïcidi en adolescents i joves, així com la qualitat i l'expertesa de totes les persones que heu presentat les vostres ponències, han estat els ingredients necessaris per afavorir l'èxit d'aquest cicle que avui, malauradament, perquè em sembla que ens hem quedat amb el regust d'anar més enllà, que malauradament avui conclou, però que segur que no serà el darrer. Per tant, també vull reconèixer i agrair la participació de cadascuna de les persones que han participat com a ponents. S'ha parlat i s'ha debatut sobre la mort com a condició humana i el suïcidi, el comportament suïcida en l'adolescència i eines per detectar-lo, i avui sobre prevenció, intervenció i polítiques públiques. Tots ells són temes que costa de parlar perquè en moltes ocasions estan com envoltats de mites i de pors.
En aquestes jornades també ha quedat molt clar que se n'ha parlat sense embuts i de forma entenedora i responsable. Les dades que s'han aportat jo les he trobat molt colpidores, són esfereïdores i estic convençuda que bona part de la societat no les coneix. D'aquí tots aquests comentaris i aquestes preguntes i aquests interrogants de si n'hem de parlar, com ho hem de fer. I deixeu-me que en quant a dades només em referiré a una. I l'ha comentat també la Júlia i em sembla que en Joaquim. El suïcidi és la primera causa de mort no natural entre els joves d'entre 15 i 34 anys, per sobre dels accidents de trànsit. És senzillament una dada brutal que perfila la dimensió d'un problema social de primera magnitud i, evidentment, no hi ha cap dubte que hem de posar totes les eines per afrontar-lo. I tothom sap que per resoldre un problema el primer que hem de fer és reconèixer que el tenim. I a partir d'aquí és quan podrem començar a posar-hi solucions. La mort i el suïcidi són temes que la societat encara considera tabú. És incòmode parlar d'ells. Ens pertorba i no formen part de l'agenda mediàtica o de les converses que tenim habitualment entre companys o amics. Per això crec que les jornades que hem celebrat, que no seran les últimes, com us deia, contribueixen a identificar i a visibilitzar el problema i a difondre les eines necessàries per detectar i prevenir les conductes suïcides en adolescents i en joves. Com ha dit l'Anna Bajo, la nostra regidora de Serveis Socials, Infància i Adolescència, la prevenció del suïcidi adolescent i juvenil és una emergència social. L'Ajuntament presta, des de, com també s'ha comentat, des de finals de l'any 2020, un suport als adolescents i joves que viuen en situacions emocionals complicades, ja sigui pels efectes de la pandèmia o per la situació actual d'incertesa sobre el seu present i el seu futur. Com a Ajuntament, som sensibles i estem compromesos i volem estar al costat dels nostres adolescents i joves i, per tant, continuarem treballant en aquesta direcció i, evidentment, avui ens heu carregat la motxilla de moltes eines, de molts recursos que tenim ganes ja de començar-ne a parlar i, amb la mesura del possible, posar-los a la pràctica. La propera setmana també comentar-vos que penjarem la gravació de les sessions de les jornades al canal del YouTube de l'Ajuntament perquè més ciutadans i ciutadanes puguin accedir a aquests continguts i farem difusió de les conclusions de les jornades també a través dels nostres mitjans de comunicació municipals. Per tant, Estrella, ja teniu feina, eh? Continuarem organitzant també activitats per anar difonent les eines de prevenció i incorporant col·lectius en aquest repte, perquè volem interpel·lar i sumar el conjunt de la societat. Aquí ho heu dit, famílies, món educatiu, món associatiu, esplais, l'entorn aquest més proper que de ben segur tots i totes hi tenim alguna cosa a dir i alguna cosa a fer. Tothom podem ajudar a identificar i prevenir conductes suïcides entre els nostres joves i adolescents. Per acabar, vull reiterar la felicitació a la regidora per l'organització de les jornades, a la regidoria i a tot el personal tècnic que heu participat i les heu fet possibles, i també vull agrair als ponents. I avui deixeu-me que ho personalitzi amb en Joaquim, amb la Glòria, amb la Júlia i amb la Pilar, donar-vos les gràcies. De veritat, ha estat molt interessant, però també la resta de ponents que amb les altres dues sessions han participat. I també vull agrair, com no pot ser d'altra manera, a totes les persones que ens han acompanyat en aquestes sessions i en aquests debats. Per tant, moltíssimes gràcies a totes i a tots i cuideu-vos molt. Moltes gràcies. No funciona, Estrella. Estem acostumats als tancaments, eh? Estem acostumats als tancaments. En principi, amb aquestes paraules de l'alcaldessa, doncs, cloem, si no és que la regidora, que la veig així, és una mica que no sé si vol dir alguna cosa, no. Doncs, en principi, aquí acabarem aquest cicle. Ens ha encarregat feina l'alcaldessa, ja ho heu vist, que com a mitjà de comunicacions tocarà fer una mica de difusió també, però és d'aquelles difusions que ens agraden, eh? Perquè veiem que té un bon objectiu i que podem ajudar. Per tant, és molt important. És un dels objectius que com a mitjà de comunicació i més municipal pensem que és molt important. Per tant, ho farem amb molt de gust. Molt bé, doncs escolteu, Estrella, ens despedim, no ens acomiadem.
Aquí, aquí manen la Vanessa, el Nil, l'Anna, jo feia només de mitjancera. Nil, Vanessa, si voleu dir alguna cosa, endavant. Bueno, simplement agrair, no, la possibilitat de realitzar aquesta formació que creiem des de tant el Nil com jo, com la Xus, l'Anna... Bueno, des d'aquí veiem com molt necessària aquesta formació, així que moltes gràcies per haver fet possible que la realitzéssim i l'organitzéssim. I, bueno, un altre cop repetir-me, no? Moltes gràcies a tots els ponents. Ha sigut un plaer escoltar-vos, hem après moltíssimes coses i ens hem preguntat també moltes coses. Així que, bueno, gràcies a vosaltres, a l'Estrella, sobretot, per conduir la taula i l'entrevista del primer dia. I, bueno, i també gràcies als assistents, que bueno, no tindria sentit si no fóssiu aquí, no? Molt bé. Doncs vinga, molt bona nit a tothom. Moltíssimes gràcies. Molt bona nit i moltes gràcies a tots. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu a tothom. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu.